Molt bona nit. Comencem el ple ordinari de novembre. Primer de tot, tenim que aprovar dos punts, posar aprovació, dos punts, un sobre la incorporació d'una moció dels grups municipals d'Esquerra, IST, Junts i PSC de Sant Pere de Vilamajor per la resolució pacífica del conflicte entre Palestina i Israel i el respecte a la legalitat internacional. Voteu a favor d'incorporar aquesta moció al final del ple? Pots a favor? Aprovat per unanimitat. I l'altre punt és sanar uns errors materials, no? M'explico aquest. Sí. Bueno, l'altre punt és l'aprovació de la rectificació de l'error material de l'ordenança reguladora de l'impost sobre increment de valors dels terrenys de naturalesa urbana de l'exercici 2024. El vots a favor? Vale. Ara ja comencem doncs, els assumptes de la convocatòria. No? De la part resolutiva, primer, aprovació de l'acte de la sessió ordinària del dia 28 de setembre del 2023. Alguna cosa? No he trobat? Passem a la votació. Vots a favor? Per unanimitat. Punt 2. Aprovació de l'acte de la sessió extraordinària del dia 19 d'octubre de 2023. Alguna cosa a dir? Vots a favor? Unanimitat. Punt 3. Expedient 2796/2023. Aprovació del nomenament del representant del Consorci per la gestió dels residus i el Consorci Besòs Tordera. Ho expliqueu vosaltres, aquest? Llegeixo? Sí. És l'expedient 2796/2023, el nomenament de representant del Consorci de Gestió de Residus i Consorci Besòs Tordera. En el ple de data 6 de juliol es va aprovar nomenar la senyora Jessica Pérez Carbonell com a representant del Consorci, el Consorci per a la Gestió de Residus i el Consorci Besòs Tordera. I atès que de conformitat amb el que disposa l'article 75 de la Llei de Bases de Règim Local, es proposa al ple acordar primer revocar el nomenament de la senyora Jessica Pérez Carbonell com a representant de l'Ajuntament de Sant Pere al Consorci per a la Gestió de Residus i al Consorci de Sos Tordera. Segon, nomenar el senyor David Portet Batalla com a representant de l'Ajuntament de Sant Pere de Vilamajor al Consorci per a la Gestió de Residus i al Consorci de Sos Tordera. Tercer, comunicar present acord al Consorci de la Gestió de Residus i al Consorci de Sos Tordera i publicar el present acord al Llet Oficial de la Província i al Taulí de Delictes de la Corporació. Segons es disposa l'article 85.5 de la Llei Reguladora de Bases de Règim Local. Bueno, només això que serà el David el representant perquè pels horaris de les reunions i el tenir el 100% de la dedicació a l'Ajuntament tenia una mica d'incompatibilitat i considero que és important no poder no faltar ni una reunió i aleshores per això prefereixo que el David ho agafi perquè al seguir treballant jo a la Diputació crec que és millor que té el 100% de dedicació sigui el representant. Pamela? Bueno, no és una cosa que votarem a favor, evidentment, però no tenim cap inconvenient amb ell. El que ens ha sorprès, perquè em pensava que ho fèieu amb ell, que és el que porta el ambient i el tema de les escombraries. Jo ho tenia entès així, eh? Però que em sembla fantàstic pel tema d'horaris, que ho entenc. No, el tema residus el porto jo. Ah, vale. Sí, tema residus de medi ambient. No, el tema residus és abans serveis municipals. Tu arribes. Bueno, a mi només em sobta, o sigui, ho entenc i tot plegat, però em sobta això que la persona que porta el tema, que serà la que més sap de lo que sigui, pues no sigui el representant. Però ja entenc que per organització interna vostra, doncs feu el que considereu. Nosaltres, com en el tema del cartimàs, ens abstindrem. No, només dir que nosaltres portem totes les regidories a nivell molt transversal, tant els temes de la regidoria de Fosse, de la Susana, el Roger, la Noelia i les del David i les nostres, i tots tenim la informació de tots. Intentem que tota la comunicació sigui en una línia molt cooperativa, perquè si algun veí pregunta o algú té un dubte, doncs puguem donar resposta a les nostres. Ha sigut una cosa més bé d'horaris i perquè considerem que és important que no, i més amb aquest canvi que tenim ara, que ve a nivell de societat de residus, és bastant important. Contrarèplica. O sigui, ho entenem, eh? I nosaltres fèiem el mateix i tothom sabia de tot,
però, escolta'm, la persona que porta el tema, evidentment, té una informació que moltes vegades el que va a la reunió no la té. Garanteixo el 100% que el David la té tota. Vale. Vots a favor? Abstencions? S'aprova pels vots a favor, no? Els... Sí. Junts i Esquerra. Tenim l'abstenció del GIS. Ara ho estic fent bé, eh? Punt 4. Expedient 1778/2023. Resolució d'al·legacions i aprovació definitiva de l'ordenança fiscal reguladora de l'impost sobre béns immobles per l'exercici 2024 i següents. Ja que té l'expedient 1778/2023, és la proposta d'acord de resolució de reclamacions d'aprovació definitiva de l'ordenança fiscal reguladora de l'impost sobre béns immobles per l'exercici 2024 següent. Els antecedents són l'acord de ple de data 27 de juliol de 2023, que va aprovar provisionalment la modificació de l'ordenança fiscal reguladora de l'impost sobre béns immobles. El 4 d'agost l'acord provisional va ser sotmès a exposició pública per termini de 30 dies. En data 8 de novembre de 2023 van ser certificades per la secretaria les al·legacions presentades durant el període d'exposició pública, que van ser dos. I en data 14 de novembre es van fer l'informe de la intervenció i també la proposta de resolució de la secretaria per la que s'emeti l'informe en què es valoren si informen les al·legacions presentades. I es proposa desestimar les al·legacions pels motius següents. La primera al·legació, la número 1, està presentada per la senyora IDC amb número de registre d'entrada 2612 de data 24 d'octubre de 2023. Llavors, bueno, es posa que el rebut de la revisió cadastral del 2023 li han pujat un 16% respecte al valor cadastral de l'any anterior i demana, per tant, la rebaixa del tipus impositiu del 0,93 a un tipus inferior. Aquest servei procedeix, el servei d'intervenció considera que procedeix la desestimació d'aquesta al·legació pels motius següents. La Gerència Regional de Catastre de Catalunya-Barcelona ha dut a terme un procediment de valoració col·lectiva de caràcter general mitjançant el qual s'han actualitzat simultàniament els valors catastrals de tots els immobles d'una mateixa classe del municipi de Sant Pere de Vilamajor i amb la finalitat d'homogenitzar-los i referenciar-los uniformament amb els valors de mercat, ateses les diferències substancials existents entre els valors cadastrals i els valors de mercat, produïdes principalment pel decurs de més de 10 anys des de l'entrada en vigor dels valors cadastrals derivats de l'anterior ponència de valors. Per tal d'esmorteir l'efecte que provoca el procediment de valoració col·lectiva en l'impost sobre béns immobles, s'estableix, tal com disposen els articles 65 a 68 i concordants del Reial Decret Legislatiu 2004 de 5 de març, per qual s'aprova el text refós de la llei reguladora d'hisendes locals, una reducció sobre el valor cadastral de l'aplicació del qual resulta la base liquidable de l'impost. Aquesta reducció s'aplica durant un període de 9 anys a comptar des de l'entrada en vigor dels nous valors cadastrals. La quantia de la reducció és el resultant d'aplicar un coeficient reductor únic per a tots els immobles afectats al municipi a un component individual de la reducció calculat per cada immoble. El coeficient reductor té el valor de 0,9 el primer any de lliure aplicació i va disminuint en 0,1 anualment fins a la seva desaparició, moment en el qual la base liquidable coincideix amb el nou valor cadastral. Amb caràcter general, el component individual de la reducció és, en cada any, la diferència positiva entre el nou valor cadastral corresponent a l'immoble en el primer exercici de la seva vigència i el seu valor base. Va ser liquidable l'exercici immediat anterior a l'entrada en vigor del nou valor cadastral. Ja existeix, per tant, un mecanisme legal a fi de limitar l'impacte que sobre la base liquidable de l'impost sobre béns immobles produeixen els nous valors cadastrals derivats dels procediments de valoració col·lectiva de caràcter general, independentment i que no té cap relació amb el tipus de gravamen de l'impost que l'Ajuntament decideixi aplicar de conformitat amb allò previst a l'article 72 del text refós de la llei reguladora de la base d'hisenda local. Respecte als béns immobles de naturalesa urbana, convé palesar que la modificació de l'ordenança fiscal de l'IBI per l'exercici 2024 aprovada provisionalment fixa un tipus de gravamen de l'impost del 0,93%, el que suposa un increment del 0,01 respecte a l'exercici 2023, fixat en el 0,92. Convé remarcar, així mateix, que malgrat la tramitació del nou procediment de valoració col·lectiva, si s'aplica la base liquidable que en resulta el tipus de gravamen proposat del 0,93%, la previsió d'ingressos per l'exercici de 2024 en quant a béns immobles de naturalesa urbana es situa un 5,92% per sota de l'exercici anterior,
de manera que no es considera oportú reduir el tipus de gravamen. Hi ha una segona al·legació presentada pel senyor FJGR, enregistrada d'entrada de 2013 a data 24 d'octubre, que bàsicament el seu contingut d'al·legació és el mateix. I, per tant, aquesta segona reclamació té un contingut pràcticament idèntic a la primera, ja que el servei considera que procedeix a desestimar-la pels mateixos motius expressats en relació amb l'anterior. Per tot això, es proposa doncs, desestimar les al·legacions presentades per la senyora IDC i el senyor FJGR pels motius exposats al punt 4 dels antecedents del present acord. El segon es proposa també aprovar amb caràcter definitiu, una vegada resoltes les reclamacions presentades, la modificació en la imposició de l'impost i la redacció definitiva de l'ordenança fiscal reguladora de l'impost sobre béns immobles per l'exercici 2024 i següents, al qual el text que ja s'adjunta en la proposta de ple. Tercer, publicar aquest acord definitiu, el text íntegre de la modificació de l'ordenança fiscal reguladora d'impost en el butlletí oficial de la província de Barcelona i en el tauler d'anuncis d'identitat, aplicant-se a partir de la data que assenyala aquesta ordenança. Així mateix, està a la disposició dels interessats a la seu electrònica de l'entitat. Quart, notificar aquest acord a totes aquelles persones que haguessin presentat al·legacions durant el període d'informació pública. I cinquè, facultar l'alcaldia per subscriure i signar tota classe de documents en general per tot el relacionat amb aquest assumpte. Vol dir alguna cosa? Voleu dir alguna cosa? Si voleu dir alguna cosa. Li toca la Pamela. Ah, sí. No, no, no. Lola? O sigui, ho trobem correcte, però ens abstindrem només perquè en l'aprovació inicial, com que anaven les dues ordenances juntes, la de la plusvàlua i l'altra, i ens van abstenir perquè es canviaven els beneficis de la plusvàlua, vale? Va haver-hi uns canvis que nosaltres havíem impulsat en el pressupost del 2023 i que en les ordenances del 23 i es van canviar coses i nosaltres ens van abstenir. En conseqüència, ens abstindrem, però no només per aquest motiu, per mantenir la coherència. Molt bé. Passem a la votació. Vots a favor? Abstencions? Queda aprovat amb el vot favorable de Junts, d'Esquerra i del PSC i amb l'abstenció d'ISP. Punt 5. Expedient 2179/2023. Aprovació inicial d'UPROFIM. Vers antecedents els següents. En data 19 de març de 2018, l'Ajuntament va sol·licitar el recurs tècnic del catàleg de serveis del Pla de Xarxa de Governs Locals de la Diputació de Barcelona en relació al Pla de Protecció del Municipi de Sant Pere de Vilamajor per la redacció del document únic de protecció civil municipal, que és el DUPROCIM. En data 15 de maig, la presidència delegada de Territori i Sostenibilitat de la Diputació va dictar decret de concessió del recurs tècnic. En data 30 d'abril de 2021, l'Oficina d'Activitats i Urbanisme de la Diputació va lliurar a l'Ajuntament de Sant Pere de Vilamajor el DUPROCIM redactat pels seus serveis tècnics i revisat per la Direcció General de Protecció Civil del Departament d'Interior de la Generalitat de Catalunya. Durant l'any 2023 s'ha realitzat la corresponent revisió i actualització de dades del document entregat per la Diputació i en data 7 de novembre de 2023 l'enginyer tècnic municipal emet informe favorable al respecte. Consta també l'expedient a l'informe proposta de la Secretaria de data 7 de novembre de 2023. I bé, per tots els antecedents exposats i la legislació aplicable, es proposa al ple municipal acordar primer aprovar inicialment el document únic de protecció civil municipal d'UPROCIM de Sant Pere de Vilamajor. Segon, sotmetre el document únic de protecció civil municipal d'UPROCIM de Sant Pere de Vilamajor al tràmit d'informació pública mitjançant anuncis inserits al butlletí oficial de la província i al tauler d'anuncis de l'Ajuntament pel termini de 30 dies hàbils a comptar des de la seva publicació al BOP als efectes de que es puguin formular les reclamacions i al·legacions que es consideren oportunes.
I el tercer punt, si no s'hi formula cap ni reclamació ni suggeriments durant el termini d'informació pública, el document únic de protecció civil municipal d'UPROCIM, que ara s'aprova inicialment, restarà aprovat definitivament sense necessitat de cap tràmit ulterior i es procedirà a trametre el mateix a la Comissió de Protecció Civil de Catalunya per a la seva homologació. Pamela? Bé, no, nosaltres votarem a favor perquè, l'altre dia en parlàvem, ens alegrem molt que es pugui aprovar d'una vegada, perquè porta anys això tramitant-se i estava allà encallat, o sigui que ho votarem a favor, segur, sense dubtar-ho. Nosaltres també, però només una pregunta. Com van dir l'altre dia a la Junta que a partir d'ara era Can Sorell o Can Sorell? Amor. Amor. És que em va fer gràcia quan vaig fer la ullada i vaig estar molt i dic, vale, doncs s'ha canviat. O sigui, votarem a favor també. Passem a la votació. Vots a favor? S'aprova per unanimitat. Punt 6 de l'ordre del dia. Expedient 2741/2023. Aprovació concurrència municipal al PERTE. Proposta digitalització, servei aigua potable i clavegueram. Deixa'm dir unes coses. Ho explico per ells, no? Ha sortit una subvenció de Next Generation que permet canviar els comptadors de l'aigua. Llavors és per pobles més grans de 20.000 habitants, però com que tenim la concessió amb aigües a Catalunya, ajunta diversos pobles i necessita l'aprovació del ple per poder tirar endavant. Sí. Els antecedents són els següents. El 2 d'agost de 2023 s'ha de publicar al BOE l'ordre 909/2023 de 21 de juliol per la qual es modifiquen les bases reguladores de l'ordre 934/2022 de 23 de setembre per la que s'aproven les bases reguladores de la concessió d'ajudes per concurrència competitiva per l'elaboració de projectes de millora de l'eficiència del cicle urbà de l'aigua i la primera convocatòria de subvencions en concurrència competitiva de projectes de millora de l'eficiència del cicle urbà de l'aigua, que és el PERTE Digitalització del Cicle de l'Aigua, en el marc del Pla de Recuperació, Transformació i Resiliència, i s'aprova la segona convocatòria de subvencions aquest 2023. El 10 de novembre de 2023, Aigües de Catalunya, concessionada del Servei d'Aigua Potable Clavegueram del municipi, presenta escrit i memòria valorada corresponent a la proposta de digitalització per al Servei d'Aigua Potable i Clavegueram de Sant Pere de Vilamajor, a presentar a la segona convocatòria del PERTE de Digitalització de l'Aigua. El 14 de novembre de 2023, l'enginyer tècnic municipal emet informe favorable al respecte. I vista la legislació aplicable, es proposa al ple municipal acordar. Primer, aprovar la participació del municipi de Sant Pere de Vilamajor amb el projecte parcial proposta de digitalització per al servei d'aigua potable i clavegueram de Sant Pere de Vilamajor a presentar la segona convocatòria del PERTE de digitalització de l'aigua en el procediment convocat pel Ministeri per la transició ecològica i el repte demogràfic per la concessió d'ajudes per concurrència competitiva per a l'elaboració de projectes de millora de l'eficiència del cicle de l'aigua en el marc del Pla de Recuperació, Transformació i Resiliència, que és el PERTE de Digitalització del Cicle de l'Aigua, aprovat per l'ordre TET 909/2023 i publicada al BOE de 2 d'agost de 2023. Segon, acceptar expressament 1. Les bases reguladores per a la concessió de subvencions recollides en el TET 934/2022 de 23 de setembre en les modificacions introduïdes a través de l'ordre TET 909/2023 de 21 de juliol en aquelles parts que resultin d'aplicació. I punt número 2. Les especificacions exigides en la segona convocatòria de subvencions 2023 en concurrència competitiva de projectes de millora de l'eficiència del cicle de l'aigua. PERTE Digitalització del Cicle Integral de l'Aigua en el marc del Pla de Recuperació, Transformació i Resiliència. Tercer, aprovar el projecte parcial presentat per la concessionària del Servei de Sant Pere de Vilamajor, Companyia General d'Aigües de Catalunya, el contingut i condicions del qual es coneixen i aproven i que formarà part del projecte global que presentarà l'operadora agrupant propostes similars d'altres sistemes d'abastament i clavegueram gestionats per dita mercantil, a fi de presentar un projecte més actiu per a aquesta convocatòria, autoritzant la seva presentació per la concessionària en qualitat de beneficiària. Quart, aprovar les actuacions subvencionables per a aquest municipi que es concreten en el projecte proposta de digitalització de la servei d'aigua potable que la ve gran de Sant Pere de Vilamajor, a presentar la segona convocatòria del PERTE de digitalització de l'aigua per import de 310.313 euros.
el beneficiari del qual serà la concessionària Aigües de Catalunya S.A. en els termes que es concretin en l'atorgament de l'ajut, és aquesta qui executarà la part de l'actuació que afecta aquesta corporació. Cinquè, condicionar tots els anteriors acords a l'efectiu atorgament de la subvenció regulada en l'ordre 919/2023 de 21 de juliol, queda sense efecte l'acordat en cas que no s'arribi a atorgar-se la mateixa. I si s'ha facultat l'alcaldessa de la corporació a realitzar tots els efectes les actuacions necessàries per a l'execució dels acords anteriors. Vale. Jo, bueno, el dia de la Junta m'ho vau explicar més millor perquè això és... no entenc res. Vale. Aquell dia vau explicar que hi ha una part de la subvenció que em sembla que vau dir que era un 40%, que és per posar comptadors digitals dels habitatges. Sí. Vale? Nosaltres això ho teníem ja parlat amb Aigües de Catalunya. Bueno, eren els tres temes claus, no? Els comptadors, les tarifes i les obres. I el que vam acordar amb ells, que bueno, era un del que estava encaminat, era canviar tots els comptadors de tots els habitatges, posar-los tots digitals. Vale? Això suposa, vam fer així un càlcul ràpid, valen uns 100 euros cada comptador, ells diuen que tenen 10 anys de vida. Aleshores, si el veí paga un euro cada any, a l'any, que suposa 25 cèntims a les factures, val? Cada 10 anys renovaríem els comptadors, serien com un lloguer, no de propietat, que això faria que si un es trenca, doncs ve Aigües i te'l canvia. Val? I té molts beneficis, això, val? Tant a nivell de serveis socials per a la gent que viu sola, perquè si no hi ha consum d'aigua, salten alarmes, des de l'Ajuntament es pot controlar els consums d'aigua, les fuites d'habitatges i a més, tots aquests punxats que sabem tots quan tenim moltíssims, que els paguem entre tots, perquè la gent es pensa que això és Endesa i no és Endesa, això és l'Ajuntament qui paga l'aigua, doncs, després ja es tornarà de punxar, però inicialment dèiem farem una batuda d'habitatges punxats. Doncs jo el que us ho volia explicar, perquè hi he estat rumiant, que tots aquests, em sembla que em vau dir que només entraven 700, oi? Vale. Pues a la resta, posar-los igualment, aplicant una mica aquest sistema, que entenc que serà menys de 100 euros, perquè si no són tots, pues millor per tothom, perquè serà més barat. Però penso que estaria molt bé canviar-ho de les cases. No sé quin plantejament teniu, sí, i entenc que us acaba d'arribar i que tampoc és segur que arribi, eh? No, aquest. Però penso que és... Teniu? Sí. Vale. Sí. És que penso que és una bona cosa i amb la Lola sempre ho havíem lluitat molt perquè ho canviessin. Això és el primer pas. Sí. El que passa és que si es poden aprofitar serà més barat. 770. Clar. Però tots aquests que ens estaviem i més barat per tothom. Vale, per tant serien 77.000, no? Sí. Sí. 7.700, no? Sí. Sí, 100... En aquell moment valien 110 o 112. Igual ara són més baratos, igual són més cars. Perquè això va com va. Més baratos. Però... No sé. Bueno, a vegades... Això és com els mòbils que van baixant de preu. Vale. La idea és instal·lar-ho a tothom, eh? També es poden avisar amb fuites, si algú té alguna fuita, de seguida es detecta. Sí, salten alarmes, però tu pots controlar des de l'Ajuntament i ells des d'Aigües. Inclús els veïns, em sembla que hi ha com un app que té controlant el seu consum, que si estàs fora de casa o així, en seguida veus els desastres que passen, que en passen molts al final de l'any. Vale, molt bé. Perfecte. Lola? Tu també? No? Passem a la votació. Vots a favor? Aprovat amb els vots a favor de Junts, d'Esquerra, PSC i ISP. Punt número 7 de l'ordre del dia. Expedient 2686/2023. Negociació col·lectiva. Adhesió a acord comú de condicions dels empleats públics. Els antecedents són les següents. El 23 d'octubre es va convocar els delegats personal i de les seccions sindicals per tal de negociar l'adhesió a l'acord comú de condicions per als empleats públics dels ens locals de Catalunya de menys de 20.000 habitants i constituir la mesa general de negociació dels empleats públics de la corporació. En data 30 d'octubre es va constituir la mesa general de negociació dels empleats públics amb els seus representants. Des de la data 30 d'octubre fins al 23 de novembre han tingut lloc diverses reunions regides pel principi de bona fe en la negociació. En data 23 de novembre de 2023 es signa l'acte final on les parts manifesten la voluntat d'adherir-se a l'acord comú de condicions per als empleats públics dels locals de Catalunya de més de 20.000 habitants que s'annexa a l'expedient per a la seva aprovació. En la negociació d'aquest acord s'han respectat els drets a l'article 15b de la llei 7/2007 de la 12 de la vida de l'Estatut Bàsic de l'Empleat Públic i l'article 4.1.c del Real Decret Legislatiu 1995 de 24 de març
pel qual s'aprova el decret de la llei de l'Estatut dels Treballadors i s'ha complert amb els requisits previstos al capítol 4 de la llei 7/2007, per la qual s'aprova l'Estatut Bàsic de l'Empleat Públic i el títol 2 del Real Decret Legislatiu 1995. S'han emès els informes corresponents per part de la Secretaria que consten en l'expedient d'aprovació. I tenint en compte que la competència per aprovar l'adhesió de l'acord comú de condicions per als empleats públics dels ens locals de menys de 20.000 habitants és el ple, tal com ho disposa la legislació bàsica de règim local, l'EBEP i l'article 175 del Reglament de l'Administració i Funcionament i Règim Jurídic dels ens locals, s'ha informat favorablement i per tot això es proposa al ple l'adopció del següent acord. Primer, aprovar l'adhesió a l'Ajuntament de Sant Pere de Vilamajor a l'acord comú de condicions per als empleats públics dels ens locals de Catalunya de menys de 20.000 habitants, acordat per l'Associació Catalana de Municipis de Catalunya, la Federació de Municipis de Catalunya, per Comissions Obreres de Catalunya i per la Unió General de Treballadors de Catalunya, el 19 de desembre de 2014 i conforme es manifesta en l'acte final de la Mesa General de Negociació dels Empleats Públics, data 23 de novembre de 2023. Segon, indicar que aquest acord d'adhesió entrarà en vigor l'endemà de la seva aprovació pel ple de l'Ajuntament de Sant Pere de Vilamajor, amb independència de les adequacions organitzatives i singulars que siguin necessàries establir per fer efectiu el seu contingut. Tercer, trametre còpia d'aquest acord, així com de tota la documentació complementària al Departament de Treball de la Generalitat de Catalunya, als efectes de la seva inscripció i publicació i a la Comissió Paritària General de Seguiment de l'Acord Comú per a que en tingui coneixement de l'adhesió en compliment de l'establert a l'article 4 de l'Acord Comú. Quart, notificar aquest acord a representants sindicals i cinquè, publicar aquest acord per a coneixement general en el tauler municipal de dictes i en el portal de transparència per a coneixement general. Puc fer un aclariment, oi? Perquè s'entengui. El conveni col·lectiu es va negociar des de la FEM i des de la Federació de Municipis amb els sindicats Comissions Obreres i UGT. I en van signar un que t'hi pots adherir. Llavors, amb la taula de negociacions amb els treballadors i els sindicats, es va decidir d'adherir-nos amb ells en aquest conveni que és marc que s'ha ja aprovat per tothom, amb les condicions específiques que hi havia de per aquí del conveni anterior. Bueno, no he tingut temps de tornar-me'n a llegir, jo me l'havia llegit perquè ja ho havíem valorat també, el de l'adhesió. Sí que és cert que el conveni que tenim és molt, molt antic, no sé, em sembla que és del 2012 o del 2010. Ho vam fer nosaltres el 2003, però es va fer a la legislatura del 3 al 7 perquè no hi havia conveni de treballadors i em sembla que després a l'11 o al 12 li van fer una petita modificació, però totes les millores venen del primer conveni. Bé, nosaltres ens abstindrem en aquest punt de l'ordre del dia perquè hi ha un dels punts que ja el coneixeu, de les millores que hi heu afegit, que em semblen molt bé les que heu afegit perquè les estem aplicant, que és el tema de l'augment dels sous amb tots els complements, sense donar opció a negociació. Hi ha un dels complements que s'ha de portar més a negociació i s'ha de negociar. Si això ho signem i ho signeu i ho aproveu, que ho aprovareu, això fa que no es porti negociació. Nosaltres va haver-hi un any que no ho vam pujar, vam intentar negociar, no ho vam voler, doncs no ho vam pujar. I aprovant això, no esteu donant opció a negociació. Jo penso que hi ha moments i que s'hauria de fer així. És una proposta nostra, n'hem parlat milions de vegades i vam anar a judici i els vam guanyar, perquè el jutge ens va donar la raó, perquè és així. Aleshores ens abstindrem. També és... Bueno, té una repercussió al futur, val? Perquè aquestes coses després no es treuen, queden de per vida. I quan hi ha crisis mundials i quan la gent té problemes a casa i veu que els treballadors públics tenen totes les avantatges i mai, absolutament mai, els hi passa res, que em sembla molt bé i s'ho han guanyat i funciona així el sistema, que no tinc res en contra. Però penso que és un punt que es pot negociar, perquè potser no sempre i cada any, i el pressupost és el que és i ja ens costa prou, s'ha de pujar al 100% tot. Pots negociar i fer-ne només la meitat, o un tros, o res, o tot. És la nostra visió. I sí, amb això no ho compartim perquè bueno, nosaltres creiem que quan hi ha l'increment que marquen els pressupostos generals de l'Estat, que aquest any passat va ser d'un 2,5, quan la inflació va ser d'un 8,5, és amb la totalitat del sou. Llavors ella el que està dient és que un concepte concret, específic, és no pujar aquell concepte.
Una mica... No estic dient que no el pugem, eh? Bueno, que el negociem. Estic dient que el negociem. Vale. Que és el que diria. L'any passat, ara quan ho vam aprovar, vam mirar-ho, representava uns 9.000 euros a l'any per... per tots els treballadors. Vull dir, estem parlant d'aquesta quantitat. Sí, sí. Sí, bueno, aquí discrepem. La postura nostra és de... Evidentment. És d'increment de tot i ja està. És que és un tema de concepte, sí, no d'import. Sí, sí. O sigui, bueno, doncs m'afegeixo perquè, com és normal, estaven gestionant el tema juntes i teníem la mateixa manera de veure. Molt bé. Mai votarem en contra de qualsevol cosa que afecti als treballadors. En tot cas, ens abstindrem. Passem a la votació. Vots a favor? Abstencions? S'aprova amb el vot a favor de Junts i del PSC i l'abstenció d'Esquerra i d'ISP. Punt 8 de l'ordre del dia. Expedient 2739/2023. Planificació i ordenació del pressupost. Modificació de la plantilla i la relació de llocs de treball. Aquest és l'expedient de modificació de la RLT, bàsicament per l'aprovació amb l'aprovació del pressupost de l'exercici 2024, els antecedents i a la proposta de la regidoria de recursos humans, data 15 de novembre, la provisió d'alcaldia de 20 de novembre, informe de secretaria, acte de la mesa de negociació també de 23 de novembre, el projecte de modificació de relació de llocs de treball, informe de cap de personal, informe d'intervenció i proposta de secretaria. David, ho expliques o passem? L'acabo de llegir? Sí. Vist quan antecedeix, es considera que l'expedient ha seguit la tramitació establerta en la legislació aplicable, procedint la seva modificació pel ple de la corporació. I per tot això es proposa al ple l'adopció dels següents acords. Primer, aprovar la modificació de la relació de llocs de treball d'aquest Ajuntament, que es relacionen amb les modificacions derivades de la negociació col·lectiva i dels informes adjuntats a l'expedient, amb el text següent. El primer és la modificació del lloc de treball de cap de la Guàrdia Municipal, incrementant la seva jornada laboral de 37,5 a 40 hores setmanals. En aquest cas no canvia l'objectiu del lloc i només afecta l'ampliació de jornada de treball, que passarà doncs això, a 40 hores la setmana, per tal d'aconseguir l'optimització de les tasques de coordinació i supervisió de la Guàrdia Municipal. Hi ha el desglòs de retribucions en l'expedient, amb el del complement específic. El segon punt és la modificació del lloc de treball d'administrativa de recursos humans a tècnica auxiliar de recursos humans. En aquest cas, l'objectiu del lloc és doncs, col·laborar amb el cap de recursos humans de l'Ajuntament en la planificació, gestió i control dels expedients de l'àrea relacionats, amb la tramitació d'expedients d'administració i control d'aspectes referits a l'administració de personal, els instruments de planificació i ordenació de recursos humans, processos selectius, seguretat i salut, etc. També hi ha el desglòs de les funcions de tècnica auxiliar i el respectiu augment del complement específic. El punt tercer és la creació del lloc de treball administratiu de recursos humans, que és per donar suport a l'àrea de recursos humans degut a que la Diputació de Barcelona durant aquest any 2024 ens deixa de prestar suport al suport següent, que és el de gestió informatitzada de la nòmina dels empleats de l'Ajuntament. El punt quart, la creació del lloc de treball d'administrativa de protecció civil i prevenció d'incendis. També és una creació d'un lloc de treball nou per donar suport a l'administratiu de l'enginyer tècnica forestal amb què s'ha dotat la plantilla aquest any 2023 i que es considera prioritari degut a la configuració del territori de Sant Pere amb una elevada massa forestal dins del Parc Natural del Montseny. El punt cinquè és la promoció interna vertical de grup subgrup EAP a grup subgrup C2. És la modificació del lloc de treball, de la plaça de PO Brigada, grup subgrup EAP, vinculada al lloc de treball que a la RLT consta com a encarregat brigada i que passarà a la plaça d'oficial grup subgrup C2 i complement de destí 14, vinculada a serveis territorials i que consta a la RLT com a encarregat brigada. Això no canvia. El punt 6 és la promoció interna vertical de grup subgrup C2 a grup subgrup C1. És una modificació també del lloc de treball de la plaça de denominació d'informador turístic vinculada al lloc de treball que consta com a informador turístic i complement de destí 15. Passarà a plaça administrativa grup subgrup C1 i complement de destí 15 vinculada a serveis generals i que consta a la RLT com a administrativa de cultura.
El punt 7è, promoció interna vertical de grup subgrup C1 a grup subgrup A2, modificació del lloc de treball, que en aquest cas és la plaça de dominació d'administrativa serveis generals de grup subgrup C1, vinculada al lloc de treball que la RLT consta com a administrativa o AQCD i complement de destí 22 i passa a plaça de denominació tècnic mig, grup subgrup A2 i complement de destí 22 vinculada a serveis generals i consta la RLT com a tècnic de gestió de serveis personals. El punt 8è, promoció interna vertical de grup subgrup A2 a grup subgrup A1, és la modificació del lloc de treball de l'origen, la plaça de dominació tècnic mig, grup subgrup A2, vinculada al lloc de treball que la RLT consta com a tècnic tècnica de gestió de serveis personals, complement de destí 26, i passa a plaça de denominació tècnic superior, grup subgrup A1 i complement de destí 26, vinculada a serveis generals i que consta la RLT, constarà la RLT com a coordinador o coordinador de serveis generals. El punt segon serà condicionar l'efectivitat de present acord a l'aprovació definitiva del pressupost de l'exercici 2024. Punt tercer, publicar íntegrament la citada relació en el Diari Oficial de la Generalitat i en la Butlletí Oficial de la Província. I quart, trametre una còpia d'aquesta a l'Administració de l'Estat i a l'òrgan competent de la Comunitat Autònoma. Vols dir alguna cosa? És que és el regidor de... Sí. Bé, aquí en aquest punt el que es fa és adequar les places, certes places que teníem de treballadors a l'Ajuntament a la seva funció real, diguéssim, o sigui, estan fent tasques per sobre de la seva categoria i amb això el que es fa és adequar-ho i es creen dues places, una de recursos humans com a tècnic auxiliar degut a que la Diputació ens deixa de donar servei pel tema de nòmines i l'altra per protecció civil, que també és, bueno, pues, recentment la Diana va aprovar la plaça i aquesta plaça requereix un administratiu per poder-ho dur a terme tota la feina que ha de fer. Vale. Jo? No, estàvem parlant de la wifi, que no fa, que igual és el router que s'ha de tornar a apretar, eh? No sé si ho heu provat quan heu arribat. Vale, vale. Pues. Ja ho heu provat, crec. Vale. Nosaltres aquí ens abstindrem perquè bueno, no hem, jo és que vam rebre la documentació dimarts al matí, a les 9:15 del matí, que em va sorprendre perquè l'esperàvem dilluns. Jo de fet tenia dilluns una reunió de nit amb la secció local d'Esquerra i la vaig tenir que anul·lar perquè no tenia documentació. Aleshores he pogut mirar i veure el que segurament em falta informació i per això faré preguntes que potser no toquen. En aquest punt ens abstindrem perquè entenem totes les modificacions que feu, tant de l'augment d'hores de la guàrdia, el tema de recursos humans, que en vam estar parlant. Vull dir, una de les preguntes que tinc és la modificació del treball de l'administrativa de recursos humans que fareu la tècnica auxiliar no és una promoció interna, sinó que és un concurs d'oposició? No. Que aquí diu concurs d'oposició. No, aquest és... No, aquesta és, és una plaça que passa, no és promoció interna, perquè no deixa de ser CEU. És la plaça que ocupa la Judit, diguéssim, recursos humans, que passa a tècnica auxiliar. Ara, és aquí diu forma de provisió, concurs d'oposició, sí. I m'ha sobtat. Sí, sí, perquè la provisió, la forma de provisió és concurs d'oposició vale. De la plaça. Vale, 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 sembla perfecte. L'altra pregunta que tinc és sobre l'informador turístic. Ai, ja és on el tinc. Està aquí, no? No és on aquí? Sí. És la promoció interna. Aquí. Ah, la promoció interna vertical. Vale. Es passa de C2 a C1, que ho entenc perquè les tasques que fa són de C1. El que no entenc és que es passa d'informador turístic a administratiu. Darrere d'aquesta plaça hi ha una subvenció del Parc Natural Montseny i està lligada a la Mongia, que és el punt d'informació. Jo no sé si aquest canvi perjudicarà la subvenció, si no perjudica, i si passa a ser administratiu, treballarà igualment el cap de setmana? Saps com quedarà el punt d'informació? Perquè li estem canviant, no sé si les tasques. Parlo sense tenir informació, sense haver tingut temps de llegir tots els papers que volia llegir. Aleshores, és una cosa que m'ha sobrat, perquè dic, no sé com, en quin punt quedarà aquest. I de tot l'altre, res més. Home, intentarem que no es perdi subvenció amb totes, vull dir, la subvenció és aquella. Clar, però hauríeu d'haver mirat abans, no? Bueno? Que hauríeu de mirar abans de fer el canvi.
Bueno, això és el que està previst, eh? No serà el dia 1. Hi ha un període entremig. Vale. Però seguirà fent la mateixa feina que feia fins ara, amb el mateix horari? Sí, en principi sí, i en principi no s'ha de perdre, aquesta subvenció. No implica... Sí, ja, però canvi. Està lligada però... tenir un informador turístic. Sí, però però no implica la pèrdua de la subvenció. Jo no ho tinc clar, això. Però bueno. Vale, doncs... Res més, jo. Lola? En la plantilla de la RLT, sí? Posa 2023, ha de posar 2024. En el títol posa plantilla 2024, però quan obres el document el que posa és 2023. Vull dir, els canvis sí que estan fets en el document, però a dalt de tot posa 2023. Però en aquest expedient? En aquest expedient, sí, en el document intern de l'expedient. Vale? I em sembla que és en la RLT o és en la... o ara no sé si ho dic bé, o és en la plantilla de personal. La que la plaça que esteu creant d'administratiu per serveis i protecció i per donar suport a la enginyera forestal apareix com a administrativa de la Guàrdia Municipal. Sí, perquè estarà a la Guàrdia Municipal. Estarà a la Guàrdia, no li donarà suport, no li donarà suport a la enginyera. Sí, sí, també. Farà de tot. Vale. Ens abstindrem. Vale. Passem a la votació. Vots a favor? Abstencions? Queda aprovat per el vot a favor de Junts i del PSC i les abstencions d'Esquerra i ISP. Punt 9. Expedient 2387/2023. Aprovació inicial del pressupost de la Corporació per l'exercici 2024. Bé, format el pressupost general. Sí. És això? Primer o...? Com vols, com vulguis. Llegeix. Format el pressupost general d'aquest Ajuntament corresponent a l'exercici econòmic 2024, així com les bases d'execució i la plantilla de personal comprensiva de tots els llocs de treball i de conformitat amb allò que estableixen els articles 168 i 169 de text reforç de la llei regulada d'hisendes locals. Atès el contingut dels informes i d'informació annexa de les diferents àrees municipals, els informes d'intervenció i avaluació de les regles fiscals del qual es desprèn la capacitat de finançament, atès que la tramitació i aprovació del pressupost general s'ha de fer de conformitat amb els articles 162 a 171 del Reial Decret Legislatiu 2004 de 5 de març, pel qual s'aprova el text reforç de la llei reguladora d'hisendes locals, els articles 2 a 23 del Reial Decret 500/1990, pel qual s'aprova desenvolupa la llei reguladora d'hisendes locals en matèria pressupostària, i els articles 3, 11 i següents de la llei orgànica 2/2012 del 27 d'abril d'estabilitat pressupostària i sostenibilitat financera. Vist allò que disposen els articles 22.2.1 i 90.1 i 90.2 de la llei reguladora de les bases de règim local, es proposa al ple l'adopció dels següents acords. Primer, aprovar inicialment el pressupost general d'aquest Ajuntament per a l'exercici econòmic 2024, juntament amb les seves bases d'execució i el resum de la qual per capítols és el següent. Els ingressos és un total d'ingressos de 5.543.678,97 €. I el capítol de la part de les despeses, també de 2024, 5.543.678,97 €. El punt segon, aprovar inicialment la plantilla de personal comprensiva de tots els llocs de treball reservats a funcionaris, personal laboral i personal eventual que figuren en el pressupost de l'any 2024, de conformitat amb el que estableix l'article 22.2 de la llei de bases de règim local i l'article 52.2.j de la llei municipal de règim local. Tercer, exposar al públic el pressupost general, les bases d'execució i plantilla de personal aprovats mitjançant la inserció d'un anunci en el butlletí oficial de la província de Barcelona i en el tauler d'anuncis de la corporació durant el termini de 15 dies hàbils durant els quals els interessats podran presentar-hi reclamacions d'acord amb el que s'estableix a l'article 169.1 del text refós de la llei reguladora de centres locals. Punt 4. Aquests acords es consideraran definitius si no es produeixen reclamacions en contra durant el termini d'exposició pública i entrarà en vigor en l'exercici al qual es refereix quan s'hagi de complir el que disposa en l'article 112.3 de la llei 7.985 reguladora de bases de règim local i l'article 169 del Reial Decret Legislatiu de 2004 pel qual s'aprova el text refós de la llei reguladora de centres locals.
5è remés a copla de l'Administració General de l'Estat, així com també el Departament Corresponent de la Generalitat de Catalunya. I ja està, això és tot. Bueno, m'explico una mica, no? Vale. El pressupost. El pressupost dels ajuntaments és l'eina que el fil conductor de tot aquest any que ve del 24. És que no sé com intentar explicar-ho, perquè quan es presentes a les eleccions tens 50.000 projectes no per fer i quan ve que s'han de fer diners. S'han de fer diners. Llavors, sí, no, és, per això intento explicar-ho, no? Sempre, sí, sí, i ho farem, però no en aquest pressupost, perquè... Jo té com riure. No, a veure, ha sigut un... Hem fet... Com es fa un pressupost? Primer es miren els ingressos, no? Quan tens els ingressos que preveus guanyar, recaptar l'any, després adeques les despeses. Vale. Aquest any ha sigut un any de contenció dels impostos. Jo sé que pobles veïns han pujat un 1% de l'IBI, les escombraries, bueno, barbaritats, aquí no. Aquí vam pujar un 0,01 a l'IBI, perquè si el deixàvem igual, la recaptació era per sota del que s'havia recaptat l'any passat. Vale. Quan ja tens tot lligat, perquè no han tocat cap, ni el d'impost de vehicles, ni escombraries, ni aigua... Sí. Bueno, l'any que ve segurament les escombraries s'hauran d'adequar perquè per normativa europea cada habitant haurà de pagar el cost sencer, el cost del servei. Sí, a l'1 de gener del 25. Però aquest any no en toca res. Llavors, quan veus els ingressos que tens i intentes fer tots els compromisos que hi ha a l'Ajuntament, és a dir, personal, escombraries, tot el que hi ha compromès, dius, i on està la inversió? Pues, res. On te l'hem posat aquí? Això és la inversió, no? Sí, sí. 90.000 euros d'inversió tenim. Que hem apostat fort per arreglar tot el que és la informàtica de l'Ajuntament perquè la gent pugui treballar ràpid i bé. I clar, no ha quedat res. Estem pendents de les subvencions. Serem un poble que... Anava a dir-ho, però m'ha sabut greu, de pídula. Perquè clar, aquí no hi ha indústria, no hi ha comerç, tot surt dels veïns, arriba un punt que es pot per mi, no es pot apujar més, llavors tens que esperar que et surtin subvencions. Segurament aquest any sortiran moltes, perquè quan hi ha el nou mandat, el primer any és quan surten totes, tenen que fer algun ple extraordinari per poder fer alguna cosa. Però en aquest és totalment continuista, aquest pressupost, no hi ha substància. No riuen perquè ho saben, perquè s'hi havien trobat, però ja està. Sí. Bueno, jo no hi era, però sí. Sí, és això. Va, papel. 90.000 euros que hi ha del sou, també. Ara ja estem mirant. Bueno, quan us parlem d'ensenyeu, amb l'estat de que ho feu, què feu? Sí. De moment. I aquests diners que us heu estalviat, on els destinareu? No els tinc gastat en altres coses, però... Ah, vale, vale. Bueno, si ho vols veure així... No. Si cada intervenció que fem acabarem parlant del mateix... Jo no he dit ni molt. Jo només he vingut amb la Susana, perquè l'altre dia em va dir... Quin rotllo fer aquest pressupost? Acaba de dir el teu company que ara l'oposició entén el que abans no ho entenia. Clar, dels pressupostos. Llavors el Pau preguntava com no hi havia inversió. Ara que esteu al govern, s'entén. Jo li he dit que sou vosaltres el que heu fet aquest tema. Jo no entenc el tema de sous. Parlant del pressupost i del que costa quadrar aquest pressupost. Costa quadrar, sí. Pressupost és pressupost i quan posem de peus a la realitat i ho saps que ara entenc, ja està molt bé perquè està en la compta, està perfecte. Però sempre ens ho deia això. Llàstima que no estigui aquí. Sí, també. Estava a l'oposició. Però tu vas arribar molt tard. No, però ja he estat també. Sí, però algun pressupost l'havies aprovat també amb nosaltres i també ens ho deies i les inversions. Bueno, però les inversions... No, però jo sempre us he recolzat. Sí, però que és el que... Jo sempre he recolzat.
Sempre he defensat que s'havien de lluitar per tenir més subvencions, però jo sempre us he recolzat en aquest sentit perquè sabem el que costa fer un pressupost en el municipi on estem, els recursos que tenim, però em refereixo que hi ha comentaris que no. Bueno, i el municipi és molt gran i tenim molt carrer i sí. És molt... És que 74 no tenim un nucli concentrat al centre com Sant Antoni, és molt més... Sí. Territorialment és més petit i per tant és més fàcil. Sant Pere és un poble car, car de serveis. Sí. Neteja de carrers, canalitzacions d'aigua, recollida d'escombraries, 74 quilòmetres per 4.900 habitants i poc, no? No hem arribat a 5.000 encara? No. Bueno, va, jo tinc poques preguntes perquè és que no em dona ja més temps. Bueno, en la memòria explicativa dels pressupostos, val? Amb tots aquests canvis de la RLT, el capítol 1, que són els sous dels treballadors, puja un 6,68%. Sí. Tenint en compte que era un 41% quasi bé, la meitat del pressupost municipal se'n va directament a sous de treballadors. És bastant normal. Era una reflexió. Sí. Però sempre hem estat per sobre de la mitja. El que passa que hi havia una plaça, la de tècnica forestal, que era capítol 2, ara passa a capítol 1. Sí. No, que s'ha de fer i que es necessita personal. I que la veu deixar feta a vosaltres. Sí. No. No, llavors s'ha dotat una per si bé els 30.000 aquests. No, els 30.000. D'interinatge, substitucions. Sí, la partida de 30.000 per als interinatges, les substitucions que estava a zero, saps? Sí. Hem tingut una mica en compte perquè després de l'experiència que ens hem trobat ara, que estem en quadre i vosaltres ho sabeu, doncs hem de tenir una mica de precaució. Però és una reflexió, jo penso que s'ha de pensar, perquè és que aquest dematí feia la valoració i tenim un treballador per cada 100 habitants, quasi bé. Vull dir que... Déu-n'hi-do, d'acord? De nou, que hi ha un, no? Bueno... D'increment de plantilla, que hi ha una persona, no? Dos. Hi ha dues places noves, no? Però és que som 40 i molts treballadors. Sí, però bueno, que de vosaltres a nosaltres que no varia. Ah, vale. Bueno, les places noves... Sí, clar. Sí, això sí. Però em refereixo a el que estem parlant ara. Sí, que sí, no, que és una reflexió de que ja costa prou quadrar pressupost i tot resta, vale? Després, en les orgàniques... Al final de la proposta, ja no sé quin document és, perquè me les he mirat quasi tots. Heu creat orgàniques noves, perquè em sembla que n'hi ha 19. Hem adequat a les regidories. Clar, però no em coincideixen les regidories amb les orgàniques. Hi ha regidories... Hi ha orgàniques que no tenen regidor, nomenat en el cartipàs. Ah, vale. Evidentment hi ha algú darrere, òbviament, això ho tinc clar, eh? Però no coincideixen les regidories normalment del Cardipals amb les orgàniques que he creat i no sé si això... No, les orgàniques és lliure, vull dir... Però no designareu un regidor... El que és els programes i l'econòmic és obligatori per llei, però l'orgànica és lliure, cada ajuntament pot fer el que vulgui. La manera més entenedora és aquesta, per nosaltres. Clar, però no hi ha un regidor també en els animals. No sé si... Bueno, ho haurem de modificar. El nomeneu, vale. Sí. Vale. Manuelia. Sí, m'ho veu l'altre dia, però s'hauria de fer el nomenament, entenc jo. Sí. Després, una altra pregunta que jo suposo que és que està posat en un altre lloc, però m'ha sobtat molt a l'increment, a la partida de... No la partida, als ingressos patrimonials, el 2023 hi havia 200 euros i aquest any hi ha 48.000, que són els cànons, els ingressos de cànons. Cànons i interessos. Els bancs d'interessos no ens en donen gaire. En aquest cas és per interessos i el cànon de l'aigua. 30.000 de... Però l'any passat, o sigui, el 2023, el 22, el 21, també hi havia... El cànon de l'aigua també existia i també donàvem data a comptadors. Doncs si no estava posat, però els ingressos aquests són amb el que ja... amb el que s'ha fet el 2023, doncs... S'ha posat el 2024, però diguéssim... I el 2022 què passa? No vam tenir ingressos i l'aproximada hem posat 200 euros? Ara mateix no ho sé. O sigui, s'ha fet la previsió que s'ha fet en el 2023. Són molts diners. I he pensat, això és que ho ingressàvem... Però el cànon
cànon sí que és sempre, el cànon de l'aigua sempre. No, el 2023 no hi era, hi havia 200 euros. Però que el 2022 segur que es va cobrar cànon, segur. Sí, sí, sí. El 2023 també, el 2024 també hi haurà ingressos per cànon. Que sí, però que no estava reflexat en el pressupost. Això és el que m'ha sobtat. Ja. Era el teu. No sé. Ja. Vull dir... No, normalment com se fan els ingressos, és mires l'històric, el que has fet aquest any i valores... Sí, no, fem exactament el mateix. I passes el... Exacte. Inventes poc. Bueno, jo vull pensar que estaven posats en un altre lloc aquests ingressos. No i que ningú se'ls va oblidar. No t'ho sabia dir, per mi. Vale. Bueno, quan a l'annex d'inversions em toca dir-vos-ho, que nosaltres no el fèiem així. És un annex d'inversions molt pobre. Hi ha quatre inversions que ja estaven mig previstes per nosaltres també. Vull dir que no hi ha res, absolutament res nou que ens cridi l'atenció. Material de la guàrdia, pla de prevenció d'incendis, els equips informàtics, nosaltres també vam invertir moltíssims diners perquè quan vam arribar eren superantics. O sigui, no hi ha res que ens cridi l'atenció i crec que l'annex d'inversions, i així ho fèiem nosaltres, és una declaració d'intencions del que penses fer l'any que ve, quan arribin subvencions, que sabem que n'arribaran. I ens ha sorprès que després de 6 mesos encara no veiem obra de govern nova que diguis, mira, doncs volen arreglar això o faran allò o però... algo diferent. És el que trobem a faltar. Ah, no t'entenc. En l'annex d'inversions, quan nosaltres fèiem el pressupost... Que posava zero d'import. No, amb el que preveiem... Ah, però si no tinc diners. Sí, però tu saps que t'arribaran inversions. Bueno, quan arribi... Evidentment, però penso que és el moment de dir... En l'annex d'inversions és el moment de dir allò que tens previst fer. No? Bueno, doncs seguim sense l'obra del govern. No, en el pressupost que si els diners que tens amb aquells invertiràs, no el que penses fer i no tens diners. Això t'ho puc explicar, el que m'agradaria, no, però... Heu fet un annex d'inversions, que és l'import que heu posat en el pressupost, d'inversions que fareu aquest any. Sí. Jo només t'explico el que fèiem nosaltres. Què era? Fer un annex d'inversions que era una declaració d'intencions d'allò que es volia fer, de projectes que es volien fer l'any vinent. Però això no es pot fer en el pressupost. No, perquè no l'incluíem en el pressupost. Ho posàvem com un annex. No, és que l'annex d'inversió és un document de dintre del pressupost. És un document oficial i no pots posar si no tens diners. Fèieu com una declaració... Ah, no se'm havia corregut. I li dèiem igual, annex d'inversions. Vosaltres també l'heu fet i l'he anat a buscar i dic a veure què hi posen. Es pot fer l'any que ve, però... No, no, que cadascú fa com vol. Ah, no, però... Que les inversions estaran, que hi ha un pla d'intencions, a veure. No les deixareu perdre, les subvencions. No, aquí hem d'haver sortit la vena d'intervenció. Clar, aquest és l'oficial. Això que dieu vosaltres és... Bé, ens hauria agradat veure... Sí, però... Quins projectes teniu per l'any que ve? Res més. Ah, ja et farem una llista. Però clar, aquí ens cenyim al que és l'oficialitat del document. No se'm havia corregut fer això, eh? No se'm havia corregut, ja està. A més a més... Sabeu que us arribaran dos de grossos, vull dir que ja haguéssiu pogut fer... Com a mínim. Com a mínim. No, i tenim en ment les inversions, però em refereixo que ens hem senyat a fer el pressupost per aprovar-lo i tot el d'altre ja vindrà. Vale. Que està. Vale. Després, de totes les partides, com que hi ha hagut canvis i no he tingut temps, no me les he mirat, però el Joan sí que té una pregunta. Hi havia un PPU a Baix Serena. Un PPU? Hi ha una partida que és PPU de Vallserena, que puja 23. Però això no us ho... Quin PPU és aquest? Em sonava que hi havia alguna cosa, però no sé si és exactament... Però jo tenia entès que estava subvencionat, a més a més. Els PPUs estan subvencionats. Tot i així afegirem 25 o 33. No, això és una relació d'ingressos i despeses. I l'ingrés està que ingressarà això del PPU... Sí. La subvenció, perquè aquest està assegurat. Aquesta subvenció està assegurada que és per fer les franges, li diuen PPU, que és Pla de Prevenció d'Urbanitzacions, que és per fer les franges de certs nuclis. I l'any que ve li toca a Vallserena. Li toca a Vallserena i el manteniment de faldes que es va fer l'any passat i l'anterior i això.
però aquesta porta una subvenció darrere que està assegurada. Llavors està l'ingrés de la subvenció i la despesa... Estan en ingressos i despeses. El que no has vist l'altra part. No, és que si no, no es pot contractar. No hi ha els diners de despeses. Per això, el que m'ho ha preguntat, ara just abans d'entrar, i dic coses, i preguntem-ho ara en el ple, no tinc ni idea. Nosaltres, sobretot, el que m'ha costat en aquest primer moment és per pujar la partida de projectes, perquè, clar, com sabeu, hi ha moltes vegades que surten subvencions, però si no hi ha un estudi i un projecte fet, aleshores la nostra intenció primer és tenir tots aquests projectes i tenir-los preparats per a la que vagin sortint subvencions, poder-les anar demanant. La nostra línia de treball, que quedi clar, que hi haurà inversions a Sant Pere, que estem treballant, que estem mirant tot tipus de subvencions i que tenim molts projectes ja per demanar els seus estudis. Vale, no tinc més preguntes. Hola. Bueno, a mi també m'ha costat una miqueta, perquè no hem tingut massa temps i bueno, t'agrairia que expliquessis, per exemple, els canvis que hi ha en les bases d'execució del pressupost, perquè no recordo si és la 51 o la 50 o no sé què, que canvien quant al tema dels imposts per la contractació. No, jo ho dic perquè la gent no sàpiga de què parlem. Jo ja ho sé. Vale. Les bases d'execució del pressupost és la que fem nosaltres per poder executar aquest pressupost, no? Si em passo de tècnic, ho baixeu. I s'ha quedat tot igual perquè són unes bases que venen fetes per la Diputació. El que em va sobrar d'aquí és que des del 0,01 cèntims tenien que fer tot el paperam com si fos una inversió molt gran, no? Llavors he adaptat les que jo treballo de Llinars, que són fins a 500 euros compres, de 500 a 5.000 tenen que haver-hi tres pressupostos, si no van per junta, i a partir de 5.000 passen per junta. Això està variat, és l'únic que ha variat per donar agilitat, perquè hi ha de papers per 0,01, però bé, és una pèrdua de temps. Estem parlant de 500 euros a 5.000, sí, amb un pressupost... No, tres. Tres pressupostos. Amb més baratos, sí. Fins a 600 sense sí, pressupost. Sí, fins a 500, sí. Sí. No. Ho han pujat, segur. O sigui, de 2.000 creo que era que teníem... 2.000 con un pressupost castigat? No. No. Fins a 1.000. A mi em va sobtar molt perquè... A mi em va sobtar moltíssim perquè a Diputació jo que també estic a la part de compres... Però a Diputació tens diners. Sí, però que... No. Però funcionem d'una altra manera segons la llei de contractació. Aleshores, per això l'hem pujat, perquè, clar, és que ens ajuntem amb un munt de propostes de despesa per un euro, per qualsevol cosa. Ah, vale, és com el 0,05. Sí, sí. Vale. Després, quan he anat a mirar els llistats i les comparatives i tal, com que ho heu fet per orgàniques, doncs les orgàniques, evidentment, no són les mateixes i estan molt bé perquè no trobava res, però, bueno, no passa res. M'ha passat el mateix, a veure si serveix de consol. He trobat una a tall d'exemple, només per comentar, com que la memòria deia que pugen serveis i no sé què, he trobat la comparativa de la recollida d'escombraria. I veig que hi ha al voltant de 100.000 euros més. I espera't. No, no, sí, jo ja ho sé, però és que aquests senyors no ho saben. Sí, sí. Llavors, de 242.000 euros que hi havia en el pressupost 2003, hem passat a 338.700. Llavors, el canvi, perquè ara mateix no hi ha cap canvi, el canvi de cara al gener o al març o a quan sigui. El 31 de gener s'acaba la contractació amb l'empresa que actualment porta a terme la recollida de residus, que és Innovia. Aleshores estem estudiant, que ja és quasi una realitat, que agafarem l'opció més viable, que no necessita licitació i que és molt més econòmica, és tirar pel consorci. Aleshores, el consorci en principi entraria a partir de l'1 de febrer i aleshores faria un estudi sobre el terreny de quina és l'opció més òptima per Sant Pere, si el recollida porta a porta, els contenidors intel·ligents o una recollida selectiva mixta.
Vosaltres havíem estudiat amb l'altre, quan nosaltres estàvem al govern, vosaltres havíeu apostat pel porta a porta, havíeu pagat a una empresa externa uns projectes, uns estudis. Nosaltres tot això ho hem fet de forma gratuïta perquè el Consorci paga tots aquests projectes de forma gratuïta. No, sí, Lola? No. Sí, Lola. Perdona, no. Hi ha un decret, home, no fotis, hi ha un decret, d'alcaldia que es contracta el servei de vincles perquè faci una comparativa o no, faci un... No, no, es va tirar cap enrere. Es va tirar cap enrere perquè es va tirar cap enrere. No s'ha fet. No, l'anulació del decret. Sí, sí, està... Sí, sí. No, tens raó? Sí, sí. El que passa és que llavors va venir el Consorci i ens va explicar, que no, jo no sabia. Sí, des de fa quants dies, sí. Bueno, ja fa mesos. Sí, fa dos, no, fa més. I perquè jo, com havia treballat vosaltres aquest tema, que sempre convidava a l'oposició per tractar el tema dels residus, la meva sorpresa de la Susana va ser saber que el Consorci, i a més li vaig comentar a la Mela, te'n recordes que vam parlar per telèfon, la nostra sorpresa va ser assabentar-nos que aquest estudi ho feia el Consorci de Residus de forma gratuïta. Aleshores, nosaltres, corrents, vam tirar cap enrere aquest decret, vale, per no fer aquesta despesa al municipi, i aleshores és el Consorci directament qui ens farà aquest estudi sobre el terreny. D'acord? Aleshores, hem demanat una primera valoració posant el sistema de recollida porta a porta, que és el sistema més car, més que els contenidors intel·ligents, per assegurar-nos el pressupost i no quedar-nos curts, perquè, si no ho sabeu, el 2025 a nivell europeu hi ha una normativa que tots els ciutadans hem de pagar el cost al 100% del servei de recollida. Aleshores, no, és una cosa que és que nosaltres ni cap ajuntament pot fer res, per això la majoria d'ajuntaments segurament que heu vist a molts diaris, al 9-9, a diaris de Baix Montseny, que estan pujant a l'impost de les escombraries perquè estan adequant ja aquest servei de cara al 2025. Nosaltres, de moment, com ha dit la Susana, ho hem deixat tot igual, però sí que hem tingut que incrementar això al pressupost per ser realistes amb la realitat del municipi, que després és menys que... Aquí l'estudi que vau fer vosaltres, que és fantàstic, però pujava uns 900.000 euros. Mm. Que ho vaig dividir pel número de rebuts i sortia uns 400 euros per família. Per veí. Llavors estem intentant, com a puguem, abaratir. Sí. Abaratir costos, sí. Clar. És una propietat integral de tot a la costa de la casa. Tot és, sí. Les files, el llibre... Sí, però bueno... Jo no descarto arribar aquí, però volem mirar-ho tot. Bueno, perquè al final has d'arribar al... percentatge de reciclatge i l'única manera, i veient com funciona el tema del reciclatge de la poda, de les restes vegetals i de tot allò que el veí ha d'anar a portar a un lloc, dels matalassos, els armaris, les neveres i els bates, val més que ens anem a buscar la porta de casa, perquè si no serà un desastre. Va, jo pastissar, amb això. Mm. Un incivisme, però un incivisme de veritat, Ja. Ara això és, però... Sí. Ara volem començar una campanya per conscienciar sobretot als veïns a aquests nivells, perquè trobem que bueno, és una cosa que l'Ajuntament a nivell econòmic no ho podrà assumir, perquè per normativa l'ha d'assumir a l'usuari, i bueno, quan ens toquen la butxaca és quan ens posem les piles, no? Malauradament, i estem fent tot el possible perquè aquesta pujada en el nostre municipi, evidentment hi haurà una pujada, a veure, no ens enganyem, perquè el sistema de recollida serà diferent i el sistema de finançament és un altre, no? Però intentarem que sigui el mínim dany possible en els nostres rebuts. Continuo. Sí. Moltes gràcies. Jo ara, o sigui, a banda de fer les intervencions, perquè, bueno, perquè sapigueu que me l'he mirat en la mesura de l'opció... No tenim cap dubte, Lola. No ho dubtaves, no? Bueno, a banda d'això, jo podria haver acabat molt ràpidament, igual que va fer la senyora Pérez, que sí, se sentava a la taula el pressupost passat, va dir, el pressupost és molt tècnic, la feina tècnica ha estat magnífica, no veig cap implementació de cap política... tot i així, com que no depeneu del meu vot, m'abstindré, ¿vale? Si us fos necessari, us donaria recolzament, ¿vale? I res, i jo faré el mateix, m'abstindré, si fos necessari, per tirar endavant en Pere, donaria recolzament. Molt bé. Gràcies, Laura. Passem a la votació. Vots a favor? Abstencions?
Queda aprovat amb el vot a favor de Junts i del PSC i les abstencions d'Esquerra i d'ISP. Ara van aquests punts. Quin punt va ara? Ara ja la moció de... Parlo de les dones, sí. Vale. Punt 10. Expedient 2824/2023. Moció amb motiu del 25 de novembre, Dia Internacional de l'Eliminació de la Violència vers les Dones. Aquí queda dir que en el ple anterior, que va ser extraordinari, els companys d'Esquerra van intentar passar aquesta moció ja, però no es podia passar. No, la de la guerra. És la de la guerra. Ara de la guerra, la sí, per això li he passat a la Pamela, que la llegirà la Pamela. Noelia. Doncs Noelia, llegeixes aquesta? Enguany se celebren els 100 anys de la Declaració sobre l'Eliminació de la Violència contra la Dona, aprovada a l'Assemblea General de les Nacions Unides el 20 de desembre de 1993. On es va definir la violència de gènere. Com a tot acte de violència que tingui o pugui tenir com a resultat un dany o patiment físic, sexual o psicològic per la dona, així com les amenaces, la coacció o la privació arbitrària de llibertat, tant si es produeixen a la vida pública com a la vida privada. 30 anys que es demostren insuficients per consolidar els drets humans de les dones i les nenes. La lluita feminista segueix més activa que mai davant d'aquells que intenten negar la seva existència. La violència contra les dones existeix malgrat que intentem amagar-la o intentem despenalitzar la llei contra la violència de gènere. Per això hem de continuar aixecant la veu per les més de 1.237 dones que ja no podran defensar-se, 52 durant el 2023. La violència contra les dones i les nenes és la conseqüència més terrible de les profundes desigualtats que pateixen les dones al món. Segons la ONU, el 30% de les dones de menys de 15 anys han estat víctimes de violència física o sexual alguna vegada de la seva vida. A Espanya es calcula que és una de cada dues dones han patit algun tipus de violència masclista. Només aquest any han estat assassinades 52 dones a Espanya, 9 d'elles a Catalunya. Des de 2003, any en què es van començar a comptabilitzar, 1.237 dones han mort a conseqüència de la violència masclista, deixant sense mare a 51 nens i nenes durant el 2022, 428 des de 2013. De vegades, però, aquesta violència contra les dones no acaba aquí i els agressors decideixen assassinar també els seus fills per continuar ferint a la mare. 49 nens i nenes han estat assassinats a mans dels seus pares. La violència de gènere no és l'única que pateixen les dones. Segons l'últim balanç de criminalitat del Ministeri de l'Interior, a Espanya es va denunciar una violació cada 3 hores i mitja. Només els primers 6 mesos d'aquest any es van denunciar 1.211 violacions. Segons dades de l'enquesta sobre les violències masclistes del 2021, només es denunciaven un 8,4% de les violacions. Afortunadament, el Ministeri de l'Interior creu que aquest últim any han augmentat les denúncies, però no el nombre de casos, gràcies a una major conseqüència entre les dones i el seu entorn, que les ajuda a fer el pas i a denunciar. No obstant això, un dels factors que s'afegeix a la preocupació per a aquestes xifres és l'edat de les víctimes i els agressors. Segons les dades de l'Observatori d'Igualtat de Gènere de l'Institut Català de les Dones, la franja d'edat de major victimització és la dels menors de 18 anys, amb un 45,2%, seguit de la de 18 a 25, amb un 25,2%. Pel que fa als agressors, la franja dels 18 als 25 anys és la que representa el major percentatge, amb un 23,2%. Portar a terme polítiques feministes és portar a terme polítiques per totes les dones. Segons dades del Ministeri de l'Interior, més de 45.000 dones són explotades sexualment al nostre país i durant tot el 2021 només hi va haver una sentència per proxenetisme a tota Espanya. Són dades que, sens dubte, reflecteixen la necessitat d'una nova legislació que persegueix de forma efectiva el proxenetisme al nostre país amb l'objectiu d'acabar la prostitució i que impliqui sancions econòmiques i de presó per als poters. I amb tot, hem d'afegir noves formes de violència amb la violència virtual que s'exerceix a través de la xarxa mitjançant la difusió d'imatges no consentides, la pornovenda, el ciberassetjament, extorsió, tràfic de persones o doxing. L'avanç tecnològic ens aporta una varietat increïble de noves oportunitats per veure i en aquest món cada vegada més interconnectat. Però també hi sorgeixen mal usos que agreguen encara més la violència contra les dones. Com he vist en els darrers mesos, amb la difusió d'imatges fictícies creades a través de la intel·ligència artificial i que contribueixen així a allargar una llista ja prou extensa de violències digitals de gènere i de l'entorn que les infligeix.
La violència és violència sempre, independentment de les formes en què s'apliqui. És real i existeix. Fer-la visible no és un gest, una imatge, un missatge a les víctimes o als agressors. És una responsabilitat de la societat en conjunt que continuarem exigint. El context polític és també determinant en aquest sentit. La política de pactes i irrupció de partits de dretes i extrema dreta en els governs autonòmics o municipals ha posat de manifest el que ja sabíem. Existeixen grups polítics que no creuen en la defensa de polítiques feministes i que, en conseqüència, s'han demostrat capaços de deixar caure la defensa d'aquestes davant de qualsevol possible pacte de govern. Així ho han demostrat les Balears, Extremadura, València, Valladolid, Burgos. La irrupció de Vox als governs autonòmics i municipals ha servit per dues coses. Per treure la mascareta PP entorn a la lluita de les dones i per fer visible la seva transformació progressiva cada cop més cap a la dreta, ja que la competència es porta als enduriments del seu discurs. Cosa que realment no hauria d'estranyar perquè el Partit Popular del moderat Feijóo és el mateix Partit Popular que va impugnar al Tribunal Constitucional la Llei d'Igualtat el 2007 i la Llei 1/2023 de Salut Sexual i Reproductiva de la Interrupció Voluntària de l'Embaràs. Combatre la violència masclista i construir un país per les dones és un objectiu prioritari per als i les socialistes. Per això vam impulsar la Llei Orgànica 1/2004 de Mesures de Protecció Integral contra la Violència de Gènere, ara farà 18 anys. Aquesta llei va posar Espanya a l'avantguarda mundial contra la violència envers les dones. Va suposar la mobilització i posada en marxa d'una gran quantitat de recursos públics per combatre aquesta xacra que amenaça la meitat de la població. Però la lluita no s'atura aquí. El 2017 es va aconseguir situar la violència de gènere a la categoria de pacte d'estat contra la violència de gènere amb gran consens per la prevenció i erradicació de la violència de gènere. Tot i això, no es va dotar de recursos econòmics fins l'arribada de Pedro Sánchez al govern. Cal recordar, però, que són les comunitats autònomes les responsables d'implementar els pressupostos del pacte d'estat contra la violència de gènere. Segons els indicadors anuals de violència de gènere del Consell General del Poder Judicial 2022, Catalunya lidera el percentatge de dones que han patit violència masclista i dictamina amb ordres d'allunyament. Com a feministes, exigim al govern de Generalitat que prioritzi la comissió de partits polítics per començar a redactar amb 5 anys de retard el Pacte Català contra la Violència Masclista. Per tot això i enfront d'això, reafirmem el nostre compromís amb el feminisme, amb la lluita contra la violència masclista i amb la igualtat efectiva entre dones i homes. Només una societat en la qual les dones no sofreixin violència per ser dones se considerarà completament lliure. Només una democràcia lliure de violència masclista és una democràcia plena, perquè sense drets no hi ha igualtat, perquè sense igualtat no hi ha llibertat d'acció. Reivindiquem les polítiques feministes per assolir una societat lliure de violència masclista. Per tot això, instem des dels grups municipals Esquerra, ISP, Junts i PSC per Sant Pere a 1. Ratificar el compromís del nostre Ajuntament amb l'erradicació i prevenció de la violència de gènere en qualsevol de les seves múltiples expressions. 2. Recolzar les diferents iniciatives de sensibilització, educació en igualtat i prevenció de violència de gènere, posant especial èmfasi en la infància, l'adolescència i la joventut. 3. Sol·licitar a les administracions públiques la implementació del contingut del Pacte d'Estat contra la Violència de Gènere i l'execució dels projectes sostinguts amb fons Next Generation de la Unió Europea. 4. Col·laborar amb el teixit associatiu de Sant Pere de Vilamajor que treballa per promoure la igualtat efectiva entre homes i dones i en la lluita contra la violència de gènere. 5. Exigir a la Generalitat de Catalunya i al Govern de l'Estat espanyol major dotació pressupostària per millorar els recursos disponibles per dones maltractades, així com per prevenir i sensibilitzar entorns les situacions de violència masclista. I 6. Traslladar els acords d'aquesta moció a la Generalitat de Catalunya, la Federació de Municipis de Catalunya i l'Associació Catalana de Municipis per la millora en la dotació de recursos necessaris per fer-hi front. El que li estava dient, que m'heu vist amb senyes amb la Pamela, perquè és que les dades no estan actualitzades. Com és una moció tipus, sí, perquè a dia d'avui, malauradament, a Catalunya ja van 14 dones mortes. Alguna cosa a dir o passem a la votació? Vots a favor? S'aprova la moció per unanimitat. Ara són les que han entrat per urgència, no? Sí. No tinc paper. Quina és? No. Sí, aquesta no? Moció dels grups municipals Esquerra, ISP, Junts i PSC de Sant Pere de Vilamajor
per la resolució pacífica del conflicte entre Palestina i Israel i el respecte a la legalitat internacional. Bueno, primer va una proposta, sí. Vale. Llegeixo primer la proposta de... sí. El primer punt. Sí, va la proposta. Sí, l'expedient és el 2897/2023. En aquest cas és la modificació, la rectificació d'un error material a l'aprovació de l'ordenança fiscal del regulador de l'impost sobre l'increment de valor dels terrenys de naturalesa urbana. Hi ha un error material a l'article 11 de l'ordenança regulada de l'impost sobre l'increment de valor de terrenys, degut a que es va modificar i es va renumerar els apartats. No és un error que sigui... És un error material, simplement, o sigui, no... No afecta el contingut de l'ordenança. És en l'article 6è, els beneficis fiscals de concessió potestativa, parla dels terminis previstos a l'apartat 6 de l'article 11 d'aquesta ordenança i en realitat és a l'apartat 5. I en l'article 11 del règim de gestió, doncs el mateix. També es posa a l'apartat 6 i com es va renumerar, doncs és l'apartat 5. Per tot això, doncs, es proposa al ple, primer, aprovar la rectificació de l'error material als articles 6 i 11 de l'ordenança reguladora de l'impost sobre l'increment de valor dels terrenys de naturalesa urbana per l'exercici 2024, per l'acord de ple de data 27 de juliol de 2023. Allà on diu, en l'article 6è, els beneficis fiscals en els terminis previstos a l'apartat 6, hauria de dir en els terminis previstos a l'apartat 5. En l'article 11 el mateix, on diu els terminis establerts a l'apartat 6, ha de dir els terminis establerts a l'apartat 5. I en segon lloc es publica el present acord del Boi Oficial de la província de Barcelona i el tauler d'anuncis de l'Ajuntament de Sant Pere de Vilamajor. Voleu dir alguna cosa? Passem a la votació. Vots a favor? S'aprova per unanimitat. I ara sí, l'altra moció, no? La llegeixes tu, Pamela, aquesta? Sí, sí, perquè com l'anava a introduir a l'altre extraordinari. Bé, giro, sí? Moció dels grups municipals, Esquerra, ISP, Junts i PSC de Sant Pere de Vilamajor per a la resolució pacífica del conflicte entre Palestina i Israel i el respecte a la legalitat internacional. Desclarant el conflicte entre Palestina i l'estat d'Israel de les darreres setmanes està generant patiment intolerable a la ciutadania de totes les parts implicades. Els atacs a persones civils de totes les edats, que s'han convertit d'un dia per l'altre en víctimes de violència extrema i de normalització d'assassinats i segrestos, no poden més que provocar una reacció de rebuig i condemna per part nostra, malgrat ser conscients de la complexitat del conflicte. Els acords d'Oslo 1993, l'intent de procés de pau que posava els fonaments de la resolució del conflicte partint de reconeixement mutu i necessari dels dos estats, són una demostració palpable que un camí per a la pau és possible. Una resolució del conflicte que mai no arribarà per la via de les armes i la violència. Per tot això, els municipals d'Esquerra, ISP, Junts i PSC de Sant Pere de Vilamajor proposen al ple l'adopció dels següents acords. Condemnar els atacs de Hamas contra Israel, que han causat la mort de centenars de civils innocents, un gran nombre de ferits i la presa de més de 200 hostatges. Exigim l'alliberament immediat i incondicional dels hostatges. Exigir el cessament dels bombardejos i un alto al foc a Gaza. Condemnar els crims contra civils, els cometi qui els cometi. Rebutjar els atacs atroços contra la població civil, així com la represàlia massiva i indiscriminada sobre la població de Gaza. No sé com es diu en català Gaza. Ara ho estava dient. Bueno. Condemnar, és que em sona absurd castellà, eh? Condemnar la violació del dret internacional i els drets humans i l'incompliment reiterat de les resolucions de l'ONU per part de l'Estat d'Israel. Defensar la creació d'un estat palestí que estableix el dret internacional. Sisè, reclamar que la solidaritat i el suport humanitari al poble palestí continuï per part de totes les institucions catalanes. Setè, remetre aquests acords al Consolat d'Israel a Barcelona, al Parlament de Catalunya, al Congrés, al Senat i a les entitats municipalistes de Catalunya. I vuitè, demanem el restabliment de les converses de pau entre Israel i Palestina a favor de la resolució dels dos estats, capaços de conviure en pau,
respecte als drets humans i garanties de seguretat, d'acord amb les fronteres de 1967 i amb els acords d'Oslo i les resolucions 242 i 338 de Nacions Unides. Exigim un paper actiu per part de la comunitat internacional i de la Unió Europea a fi de propiciar el rellançament del procés de pau. Alguna cosa a dir? Passem a la votació. Vots a favor? S'aprova per unanimitat. Ara ja entrem a l'activitat de control, que és només donar compte. El punt 11, bueno, ara deu ser el 13, no? Donar compte de l'estat d'execució i del període mig de pagament referent al tercer trimestre del 2023. El punt 12, donar compte dels decrets d'alcaldia. I el punt 13, donar compte dels acords adoptats per la Junta de Govern Local. Jo tinc alguns decrets que, bueno, només preguntar-ho. Ah, bueno, doncs entrem a pregs i preguntes o aquí dins? Ah, com vulguis. Com va? Bueno, ara ja... És... Sí, l'altre, doncs, pues, pregs i preguntes. Vale. Pregunta. Vale. Bueno, clar, dels decrets em llegeixo els titulars, llavors demano que avui la Cristina m'ha enviat així a última hora, perquè no tenia... Ho hauria sigut que feia ahir, però no ho vaig fer i ho he fet aquest dematí. Vale. Hi ha un decret, que és el decret de constitució de la bossa per urgència d'un guàrdia municipal, que té data 13/11, vale? I m'ha sorprès, perquè m'he recordat que abans de Vilamagore havíeu contractat un guàrdia i la bossa s'ha constituït ara. Si això us ho podem explicar. Ah, sí? Vale. Vale. Bueno, m'ha sobtat que, o sigui, primer s'ha fet la contractació, després s'ha fet la constitució de la bossa i dic, vale, dic, ara ja no entenc res. Vale, però va ser així. Primer es va fer, perdó. Vale, vale. Després hi ha un altre decret que és la resolució del recurs de reposició de la taxa del subsol de Pinsos i Cat, que quan he rebut el decret ara aquesta tarda he vist que era favorable per l'Ajuntament, cosa que ens alegrem molt, perquè ha sigut una lluita de 8 anys per intentar posar una mica d'ordre en tot això. També he vist que heu delegat les tramitacions d'aquests expedients de la Jèssica per un conflicte d'interessos. Vale. Vale, vale. No, és que ho pregunto perquè us he llegit tan ràpid, dic, jo vaig fent. Llavors, volia preguntar-vos, en el decret 846 és les deficiències que ens vam trobar a Can Vila quan es va veure l'obra, que es van enfonsar unes terres i tot això. Allí, on es van enfonsar més, és on heu fet el contract. Aquelles deficiències s'han arreglat finalment? A mi em van dir que no, que no és al costat. El contract no està fet on hi ha aquesta problemàtica. Sí, està fet a dalt, no? No, però no és on va haver aquell problema, perquè jo vaig parlar amb l'Edu i amb el Pere i tal, i amb el Sebas, sobretot això abans de fer-ho, perquè si no, evidentment, no es podia fer. I aleshores, bueno, tu vas també tramitar que s'arreglessin, que mirar les assegurances... Sí, estem amb... Bueno, tenen que anar a litigi al final, perquè l'empresa no fa... Sí, sí, el que es va començar és la rampa, tota aquella terra que hi havia, però just davant del que seria el bar, també hi havia uns enfonaments. Bé, la pregunta no era el contracte, ja entenc que s'ha adaptat en el lloc on te tocava i en tota la segura de tot el món. La pregunta és com està aquest tema, sí, perquè aquest tema, no volien venir... Vam fer unes obres, no?, i s'han enfonat. Llavors, l'empresa que les ha fet diu que el projecte, que la va fer una altra empresa, està malament. I els del projecte diuen que l'empresa està malament. Total, jo el que tinc clar és que l'Ajuntament no paga. No, clar. Vale? I els hem retingut la fiança i els direm que paguin a l'empresa constructora, de moment. Suposo que acabarem a tribunals aquí. Això va ser el que vosaltres veu encetar. Sí, sí. Vale, que crec que estava allà... Era passant. Sí. A veure, com... Perquè nosaltres ens vam convocar dues vegades amb la direcció d'obra a que vinguessin, no van voler venir de cap de la manera. No. Al final... Puja unes 30.000 euros. Exacte, és que la reparació tampoc crec que sigui tan cara com per negar-se a venir. Sí. Quan l'obra va valer uns diners, vull dir que dius, ostres, no li costava res. A la que tinguem diners jo intentaria fer-ho i llavors passar-los amb ells per execució subsidiària. És a dir, és vostre, ho paguem vosaltres, però després m'ho pagues. Suposo que n'hi ha prejudici, eh? Sí, sí, això també ho vam dir. Per el que vaig veure, ningú... Sí, perquè es va girar...
Sí. Vale. Després, n'hi havia una altra. Ah, sí. Hi ha un expedient sancionador per vandalisme a la piscina de Can Ram. Sí. És que m'ha sorprès molt. Què dic, per fin? No, vam posar càmeres aquest estiu perquè, bueno, certa part de la població es colava a la piscina, com sí, ja us havia passat a vosaltres, i de nit feien botellón, van robar fins a tres vegades els toldos que donaven ombra a la gent de la piscina. Aleshores vam decidir posar càmeres. Gràcies a aquestes càmeres vam enganxar i és aquest expedient sancionador. A més, es veu clarament. Bueno, perquè són jovenets, no tenen... Bueno, que no estan joves. Es dedicaven a tirar els skimmers tots a dintre la piscina. Sí, sí, això era constant. Això, els skimmers és com una... Però a part trenquen tota la valla. Tot, no, la valla, els tots nous, bueno, tot. Deixaven tot ple de vidres, que després de la canalla... A veure si aprenem tots a dos el lliçó. Vale, i em sembla que és com els nens apuntant. Això del vandalisme, és que jo no ho entenc, perquè el dia de Tots Sants es va encarregar tota la zona dels fossos. Sí, ho vaig veure. Bueno, i ahir no, abans d'ahir, botellón a la nit a Torre Roja i botellón a la nit a l'institut, un dia entre setmanes. Bueno, a Torre Roja, a dins de l'escola? No, al parc. Al pàrquing de Torre Roja vam posar aquells llots de ferro? Perquè almenys no entessin amb cotxe. Bueno, entes igual. Però clar... No sé on tornarem, amb tota la societat. Jo ja... És un tema que no... És una cosa de casa, és un tema de... Això s'ha de tirar des de casa. Vale. Després, vale, ja m'ho he aclarit, el que... Preguntava-lo de la contractació dels plecs de les escombraries, en el decret. Però no hi ha el decret d'anul·lació en aquesta relació. Potser és que l'heu fet fa poc i encara... Jo sé que quan el consorci va dir-ho, li vaig dir a l'Era i va parlar amb la Jèssica, que era la... No, ella no, la que havia fet la vincle, i va dir que cap problema, que no... Sí, sí, és molt maca. Vale. Ara fèiem... Amb el Joan fèiem memòria i la Laura també, si te'n recordaràs, es va decidir contractar a vincles per fer la redacció d'aquest procés. Nosaltres, inicialment, Diputació ens va fer un estudi, vale?, i a partir d'allí vam començar a treballar. I vam demanar un preestudi ràpid per no haver de pagar, bàsicament, a Innòvia, que era l'empresa que ens fa recollida, a Vincles i al Consorci de Residus. Perquè ens fessin una primera explicació, t'acordes? Una primera explicació de les possibilitats, del que es pot fer, del que no, dels pros, contres. Finalment vam fer la contractació a Vincles perquè ells, com a empresa externa, no tenen cap interès en fer un tipus de recollida o un altre, perquè ells no tenen, es dediquen a fer plecs, bàsicament, i són enginyers mediambientals o alguna cosa així. I ara el Joan m'ho recordava, dic, és veritat, o sigui, el que jo vaig veure en aquell moment, o veure tots, és que quan preguntaves a Innòvia, tiraven cap al que els convenia amb ells, saps?, cap a casa. Quan li preguntaves al consorci, tiraven cap a casa, perquè clar, el consorci de residus, que nosaltres també hem anat a totes les reunions i són molt importants anar-hi, perquè és un tema gros, insistien molt en la càrrega lateral, els contenidors de càrrega lateral, perquè els seus camions són de càrrega lateral. I aleshores dèiem, no canviem els contenidors perquè a tu t'interessi fer aquest tipus de... Quan ja tenim el camió, que val un dineral i el anem pagant. I això va ser el que ens va fer... Jo us ho dic de reflexió, perquè el Joan m'ha fet recordar que el fet de fer-ho amb una empresa actualment externa era perquè potser seria la més transparent i la més sense un interès de fer-ho d'una manera o d'una altra en funció del que ells tinguin. A veure el consorci com ho fa i a veure com va. Consorci... A mi no m'han donat cap confiança. Consorci fa els dos tipus de recollida, tant de contenidors intel·ligents com de porta a porta. Jo, que fa res, he estat al Parlament, a Brussel·les, ens vam reunir una sèrie d'alcaldes aquí del territori de Catalunya i l'opinió que tenia la majoria de poblacions que ja tenien de fa anys el porta-a-porta és que em va sorprendre molt que volien tirar cap enrere, cap al contenidor intel·ligent, pel sobrecost que li suposa a la població, perquè no és només, hem de parlar que no és només el recollir el porta-a-porta. Nosaltres, com ja sabeu, tenim els recursos que tenim,
ens queixem quan ampliem la plantilla, però ampliar les plantilles és per donar, no és una altra cosa que per donar més servei, no, al ciutadà, no? I, per exemple, a Sant Antoni, ja, després de quan passa ja l'empresa a recollir totes les escombraries, hi ha un camionet amb uns senyors que es dediquen a anar netejant els carrers, igual que a Llinars, i anar agafant. Imagineu, clar, tots volem i tots som cívics i tots diem, no, ens comprometem tots a ser cívics i a fer-ho bé. Hem de ser realistes. Clar, jo per mi és, el porta a porta és una cosa que em fa molta por per això. Jo no vull veure els carrers de Sant Pere bruts, no vull veure els carrers de Sant Pere que rebenten els ports senglars perquè la gent se n'oblida i treu la bossa que no és, i clar, l'empresa no recull, evidentment, ni el consorci, ni una altra empresa, no? Aleshores, és una decisió que és molt complicada, almenys per nosaltres està sent molt complicada, estem buscant consens. A mi, per això us dic, a mi, quan vaig estar a Brussel·les ara, em va sorprendre molt que estiguessin tirant cap enrere municipis que tenien la recollida porta a porta. També és cert que un dels beneficis de tirar enrere la recollida porta a porta és que ja s'ha ensenyat al ciutadà a reciclar. Vale? I nosaltres aquest pas no el tenim. S'està arribant, eh? S'està arribant. Sí, ara ja ens ho van dir que s'estava arribant, eh? No, a Sant Pere no. Estan dient municipis que han instaurat el contenidor intel·ligent, no? Clar, hem de veure, estudiar els pros i els contres. Per això el Consorci donarà aquest marge també per estudiar el territori, d'acord? I aleshores mirar quina opció és la més vàlida. També havíem parlat, quan vosaltres estava a l'equip de govern, de picar aquelles zones, saps? Com han fet ara a Sant Antoni, una zona... Clar, que tot també del cost, clar, que no, nosaltres, la nostra intenció és que en una última instància el rebut pugi el menys possible. Sí, clar, però clar, jo tampoc volem tenir els carrers bruts, no? És una lluita constant, no? I el que sí que farem és que també el que sí que es farà al Consorci és recollir la poda, perquè ara tenim molts problemes amb les deixalleries. Les normatives que han aplicat a nivell intern. Donem les gràcies des d'aquí perquè la veritat que la població de Sant Pere ha fet un sobreesforç. Està utilitzant moltíssim la deixalleria. Hi ha gent incívica, però hi ha gent molt cívica, i la veritat que jo personalment, encara que hi hagin aquests quatre casos aïllats, estic molt contenta i molt agraïda a la població perquè ha entès que estem en un moment de canvi. I aviat això es solucionarà i esperem donar... perquè resposta. Igualment, també vull remarcar que l'empresa que ara fa la recollida Innòvia a les persones vulnerables està anant a recollir la poda porta a porta a casa seva, perquè no hem volgut deixar ningú enrere. D'acord? Vale. Vale, com estàs explicant. És que em fa molta gràcia perquè aprofita per explicar tot el bo, eh? Nosaltres hem estat 3 anys intentant resoldre aquest problema que trobeu vosaltres, perquè és molt complicat. No volem pujar el rebut, volem recollir el màxim possible amb el reciclatge, no volem contenidors al carrer perquè la gent deixa els matalassos, els vàters i les neveres. O sigui, la gent vol que li recollis tot a la porta de casa perquè no ens volem moure. Vosaltres quan veu treure allò de recollir les bosses de la poda, que les deixàvem... I nosaltres al final ja vam dir, bueno, però que les deixin al cantó dels contenidors i ho recollirem amb l'orgànica, perquè és que dius, ja no sé com fer-ho. La gent es va tenir en compte, perquè ara m'he d'anar a la xaieta i a les bosses. O sigui, tots són maldecaps i entrebancs i és una decisió molt, molt complicada. Però tenir contenidors al carrer té les seves desavantatges i això també s'ha de valorar. I els contenidors, que has dit a la Lola, és més barata la recollida de... intel·ligents que la porta a porta. No ho sé jo. Això m'agradarà veure-ho escrit en un paper, perquè els contenidors de gent són molt cars. I el control del que s'hi tira a dintre no el tindreu. No sabreu qui s'equivoca de contenidor, que no s'equivoca, però es fa expressament.
Sí, però allò només t'obre el contenidor. Sí, però també pot haver les bosses xipades, igual que en el portaporta. Però llavors tot això és més car. Sí, sí, que ho dic. Acabarem pagant els 900 de vincle. Clar, per això us dic que tot això està en procés d'estudi. Sí, sí, que és, bueno, estudi pràctica i que hem de prendre una decisió que quan acabem, o sigui, jo ja us vaig dir, o sigui, us convidarem, igual que va fer vosaltres amb l'oposició, no? Però que estem en aquell moment que s'acosta el moment sí, sí. I has de prendre la decisió. I jo, a cap polític, ni a vosaltres en el seu dia quan heu estat, jo crec que a cap polític li agrada tenir que pujar uns impostos, no? Però sobretot el que no volem és veure els carrers bruts. Hi ha gent que està, que em diu, sisplau, sisplau, no posis el porta a porta. Hi ha gent que te'l demana, saps? És... Per això hem obert un procés participatiu on estan participant molts veïns, s'han donat diferents punts de vista i aleshores bueno, és una mica arribar a un consens del que ens agrada i de la realitat que es pot aconseguir. Que segurament serà superrumiada i consensora i de tot. Sí, no agradarà a tothom, evidentment. Evidentment. Que serà gent que no. Sí, sí. Jo faig una puntualització. Jo us desitjo tota la sort del món perquè evidentment és un tema molt complicat. Però... vull deixar clar que en cap cas contractar o externalitzar per fer un projecte d'aquesta envergadura és malbaratar els diners del poble. No, no, ho dic perquè la regidora ho ha comentat, com si externalitzar això amb una empresa que no té res a veure ni amb consorci, ni amb nòvia, ni amb ningú que es dediqui a recollir les escombraries, és malbaratar els diners. No, no, jo he dit que no volia tornar a pagar, que vosaltres ja havíeu pagat un projecte. A més, has comentat com dient que el consorci és gratis. Sí, sí, però sí, sí també... perquè nosaltres no ho sabíem sí. I vosaltres ja havíeu sí, sí. Pagat i, clar, nosaltres hem aprofitat correcte. També el vostre estudi. Però a veure. Acabem d'explicar el per què vam acabar vincles. No, si perquè tot... consorci fa... la intenció... té la seva tirada i nòvia, evidentment, si jo sóc innòvia et faig el projecte, te'l faré de cara perquè vingui cap a mi, no? Era puntualitzar la, això. La intenció nostra, ja ho veus amb el decret, era la mateixa empresa perquè és la millor, sí, la millor sí. Del mercat, perquè l'estudi és impecable, sí, és impecable l'estudi aquell. L'únic problema és el preu, no el preu de l'estudi, no. El preu que surt de la recollida. No, més, és que jo vaig estar amb vosaltres a totes les reunions, he estat a totes. El tema de la consorci ha canviat molt l'últim any. Perquè el contenidor, la càrrega lateral és només contenidor intel·ligent i el porta a porta és trasero. I ara ja fa molt porta a porta. Tot cara de Déu fa porta a porta. Llavors no tira ja cap a contenidor intel·ligent perquè té totes les variants. No, no, si jo no poso en dubte, si no, segurament... No, que comentava ahir que Consorci tira cap a contenidor intel·ligent. Ara ja no. Ah, ja no. Perquè ara ja té molts municipis amb contenidor intel·ligent que és lateral o amb... porta a porta, que és trasero. Sí, sí, no, sí. Això també ho heu de valorar, perquè és relativament nou. Falta 3 anys per acabar de pagar. Bueno, però ara estem mirant el tema que de la clàusula que ho dic jo, ho tenim de pagar. El camió està molt pitjat. Que una de les clàusules que vau fer vosaltres en el concurs, ara el jurista de l'Ajuntament ha vist que en un dels punts potser era una millora que donava 25 punts i potser ja no tenim que pagar i queda absolutament ja fraguada la deuta. Un, eh? Nosaltres dos, sí. Sí, sí. Vale, doncs no tinc més consultes de decret. A veure, jo he trobat un que m'ha cridat l'atenció perquè era sol·licitar un préstec a la Diputació i a 2 o 3 de novembre sol·licitem un préstec per fer una relació d'actuacions que són l'arranjament del no sé què, pressupostos participatius, no sé què, que ja estaven vinculats al pressupost, ja estaven vinculats al crèdit de la Diputació, no? Pujar, ho dic de memòria, 103.000 o 100 no sé què, i llavors no entenia per què ara aquesta... És que va així, sempre. Tu el pressupost inicial poses demanar un préstec, però no pots demanar fins que no pots presentar les licitacions. No ho recordava i m'ha cridat l'atenció. Tens que tenir-ho adjudicat, si no, no t'ho donen. Vale, vale. I clar, com que aquest any amb les eleccions hi ha hagut 2 o 3 mesos parat... Tot s'ha endarrerit. Però vaja, més o menys tothom va per aquests mesos, eh? Pel novembre. Vale. Després he vist un, el 829, que és bueno, acceptar la renúncia del contracte i el sou del regidor de Junts, no?
Sí. I m'ha fet gràcia que posa sense afectar les seves obligacions i compromisos adquirits en la present legislatura. O sigui, que vindrà, seurà a taula, sí, i aixecarà la mà. Perquè si abans cobrant no venia a treballar, si ara no cobra, vindrà a treballar. O no treballarà. O treballarà telemàticament. Com ho farem, això? M'has llegut tu o dic jo? Jo, mireu, per circumstàncies personals no puc dedicar-me, no puc dedicar el que es mereix. Llavors, he esperat aquest ple perquè és un ple molt important. Hi havia l'aprovació del pressupost, no volia deixar l'equip de govern penjat, que el pressupost no tingués endavant. Llavors, passat aquest ple, presentaré la meva renúncia. Ja fa un temps vaig presentar la renúncia al sou, he estat fent el que he pogut, he estat fent el teletreball, amb les tasques que se n'apuguen. I aprofito també per donar gràcies als companys de l'equip de govern que m'han estat suplint amb tot. M'hi han agafat part de les meves tasques, les han estat fent com han pogut. I també aprofito per dir que estic d'acord, estic completament d'acord amb el projecte que vam aportar, que s'està aportant, i donem tot el meu suport. O sigui, has d'entendre que sí, tenies, sí, curiositat, no? Perquè... Sí. Sí, però no havia dit res fins a aquest ple, perquè és el passar el ple i ara després. Perfecte. I una altra que també m'ha cridat l'atenció és el 831. A dos dies de Vilamagore es contracta el so i la il·luminació de Vilamagore per decret, quan havien fet juntes i havien fet de tot. I el que m'ha cridat molt l'atenció d'aquest decret és això, la justificació que hi ha per fer un canvi d'empresa. ¿Vale? Dir que perquè s'han augmentat escenes i s'ha augmentat el mercat i s'ha augmentat no sé què, s'ha optat per anar a una empresa que es tenia... Que tenia ¿Quieres que te conteste o no? Sí, pero sí. Yo creo que te interesa que no te contestes. Yo creo que me interesa que me contestes, pero porque no. En esta mesa es donde se tiene que aclarar las situaciones. O sea, la diferencia, si en permés acabo, la diferencia de preu respecto a la empresa anterior, ¿vale? La diferencia venía porque había una serie de acciones que se feían de manera voluntaria. De manera voluntaria, porque es gente del pueblo que ha col·laborat tota la vida, molts anys, fent aquesta tasca en el Vilamagore. ¿Vale? I lo feia abans de que fos regidor. I ¿Tú sabes que hay una ley incompatibilidad? ¿Que un regidor no puede contratarlo el ayuntamiento a sí mismo? Es que no lo contractaba a través de otra empresa y en el ayuntamiento. Hay informes conforme Tony Carbonell cobra 5.000 euros a través de la empresa Adrià SL. No, sí, bueno, cuando queráis lo ponemos sobre la mesa. Sí, vale, per això t'estic dient que si vol que ho digui o no vol que ho digui. No, o sigui, això tirarà endavant. A veure, el que tirarà endavant? Bueno, el que tingui que tirar endavant, Lola. És que no m'ho puc creure. No, el que jo no em puc creure que a sobre et queixis d'una cosa que estàveu fent de forma il·legal. No estàvem fent ningú. No. Nosaltres ens van assessorar amb l'advocat. Amb qui t'has mateix senyor que esteu a taula ara. I va dir, sempre i quan ningú pugui fer aquesta feina que no estàs fent un enriquiment, pot facturar un tercer perquè tu estàs col·laborant. Estàs facturant material. Home, collons. Pues jo he parlat amb aquest advocat mateix que tu has parlat, a part de parlar amb altres persones, i bueno, que és una cosa que és de calaix. És com si el Joan es contracta la seva empresa, que tu ets autònom, no se t'ocorreria mai, has estat a l'equip de govern, contractar la teva empresa, no, Joan? Però en cap moment es va contractar la meva empresa. O sigui, la meva empresa... No, senyora, jo no he cobrat. Perdona, l'Ajuntament hi ha un document que Toni Carbonell cobra 5.000 euros a través de l'empresa. I és que està. Vull veure aquest. No sé si tens tu a mà, Roger. Era del principi o al mòbil o alguna cosa. Bueno, ja te l'ensenyaré. Quan vulguis, quedem i te l'ensenyo. Està pagat amb la Junta de Vilamagore. Ells mateixos m'ho van posar sobre la taula, que quan vas entrar de regidor li es va sobtar molt aquest tema. Puc? Està molt clar que nosaltres l'espesa que teníem del Vilamagore medieval era totalment lloguer de material que jo no tinc. D'acord?
Llavors, aquest lloguer de material es feia amb una tercera empresa. No era el material meu el que es pagava. I per això, en el moment que jo vaig entrar de regidor, es va decidir que es llogaria a través d'un tercer. Perquè jo no puc llogar material en l'Ajuntament. Està claríssim de que la despesa d'abans del Bemagore eren 5.000 euros, no arribava, i ara són 13.310. Bueno. Està clar que aquests 13.310, la immensa majoria és material i sous. Està claríssim que... És claríssim que la logística que ha portat aquesta empresa no l'has portat tu a la teva vida. Està clar que la meva empresa, i sobretot, i encara més, quan jo he estat regidor, no m'ha cobrat ni un duro del Vilamagore. Al contrari, hem perdut diners perquè han posat material sense cobrar-lo, material meu personal, se m'han espatllat coses i no he passat en cap moment cap despesa en l'Ajuntament. Jo t'ensenyaré els papers que hi ha a l'Ajuntament. Pues el que hagi escrit aquell paper de l'Ajuntament... Es veu deixar vosaltres, que no l'he escrit jo, eh? Però jo tampoc l'he escrit. Jo l'he escrit, em sembla que cap de nosaltres, cap regidor nostre l'ha escrit. Bueno. Qui l'hagi escrit, que doni resposta i que ho expliqui. En quin moment ell sap que jo he cobrat del Vilamagore Medieval. Jo et dic el que està als papers. Ja te'ls ensenyaré quan vulguis. I jo et dic que qui ha escrit aquest paper no en té ni idea. Vale, vale. Ja veniu un dia i ho mirem. Veniu un dia i ho aclarim. Sí. Quan vulgueu. Vale. Aquesta empresa s'ha contractat, a més, dit per personal de l'Ajuntament, la infraestructura que porta aquesta empresa, perquè l'ISAC els ha demanat tota aquesta sèrie de coses. Nosaltres, jo personalment, m'he trobat amb un Vilamagore, vale, que la majoria de coses ja estaven contractades. S'han creat unes necessitats. El cap de la brigada mateix em va dir jo mai he vist tanta logística a nivell de so. L'empresa ha portat el que se li ha demanat. Vale? S'ha fet el pressupost en base a el que se li ha demanat. Vale? Et dic que el muntatge d'aquest any era el mateix de l'any passat. I et diré més. Jo em vaig oferir a parlar amb aquesta empresa. Quan a mi em va trucar l'Isaac i em va dir que jo no faria el Vilamagore Medieval, em vaig oferir per parlar amb aquesta empresa i se'm va prohibir parlar amb aquesta empresa. En a mi. Se et va prohibir el què? Col·laborar amb ells i explicar-los com funciona el Vilamagore Medieval. L'Ajuntament té un director artístic, no?, que se li paga. Sí, sí. I aquest jo vaig anar al director artístic i em vaig oferir al director artístic per col·laborar amb aquesta empresa, explicar-los el que és el Vilamagore Medieval, perquè no és un bolo normal. Jo soc professional de la història i ho sé. Vale, i jo em vaig oferir... Aquesta cosa és una empresa professional... Dos minuts després de parlar jo amb ell, em va dir, m'han prohibit des de l'Ajuntament que parlis amb aquesta empresa. Amb l'última intenció que tenia jo de col·laborar amb ells i que no tinguessin moltes errades que van tindre que no haguera tingut. Bueno, és la teva opinió, no la de la resta de la Junta. És un fet, no és una opinió, és un fet. No, bueno, és la teva opinió. Sí, no vull anar en discussions absurdes i quan vulguis et convido a venir a l'Ajuntament a mirar tots els documents. Vale, una pregunta més? Doncs donem per tancat el... Vols dir alguna cosa? Estamos en prensa y preguntas. No, estamos en prensa y preguntas, sí. Bueno, no, només tinc dues coses, eh? Volíem agrair públicament, perquè el ple és on ens toca dir-ho, perquè no tenim un altre espai, l'oposició, a tots els voluntaris del Vilamagore, a la Junta, perquè han treballat moltíssim, i pobres van molt, molt cansades, perquè són molt poques, al personal de l'Ajuntament, en especial a la Guàrdia i a la Brigada, per la feina que va fer durant aquells dies, com cada any ho hem fet, i aquest any també em tocava fer-ho, encara que estiguem aquí. Gràcies a tothom per col·laborar i espero que l'any que ve torni a sortir igual de bé més que aquest any. Hi ha coses noves i diferents i penso que van funcionar moltíssim. A part d'això, us volíem preguntar... Bueno, com ens hi adherim, eh? Ja m'ho imagino. Sí. De l'antena de Movistar... ¿Cómo lo tenemos? Tenía una reunión, ¿veis, no? ¿Tenía una reunión? No, pero le cedo la palabra a José. Sigue sus pasos. Esto es lento, lento. Esto es lento, lento. Han venido, han hecho la visita del terreno con la propiedad, han dado el visto bueno y están rehaciendo el proyecto para turnarlo a presentar.
i aquell, estem aquí esperant a que ara presenti l'empresa que fa el projecte, li presenti a Movistar el projecte. Però anem avançant, però passet a passet. Sí, sí, és molt lent. Però s'ha avançat, està l'hoquei de Movistar. Els passos de l'últim és que ja està l'hoquei de Movistar, que està la visita del tècnic al terreny, l'hoquei de la propietat, i ara ho té l'oficina tècnica fent el projecte de redacció. Segueixen sense reclamar els 20.000 euros que ens demanaven nosaltres? De moment no han dit res. I també no està pressupost, eh? No, que poden demanar, però no hi som. I també s'ha presentat tota la documentació a nivell de cablejat, a nivell de, bueno, del mal estat del cablejat de les urbanitzacions que ja tenim. Ells us els han donat? Nosaltres. No, nosaltres. Ens han passat. Fa 2 anys van començar, van venir un senyor, i va dir, ara començarem a fer un estudi de totes les deficiències, i van venir com una colla de gent a anar apuntant fa 2 anys. Pues, cada que els reclamo, devien posar l'estudi al calaix. Sí. No, el que en Vila... Ens hem queixat amb aquesta mateixa reunió. Ara amb el cotxe cada dia veig un nus nou. Sí. Han fet una aplicació perquè els ajuntaments puguem presentar totes les imatges, tota la informació, tots els expedients, però bueno, aquí no estem batallant. No, estic clar que no fan perquè res. Tenim un problema molt important, molt gros, sobretot aquí al nucli no hi ha gaire cobertura, imagineu-vos a les urbanitzacions, als barris, que no hi ha cobertura zero. Els cables és que pengen tots cada vegada més. No, i que passa qualsevol camió i et quedes sense internet a casa, bueno, és un xou, de veritat que sí. Vale, doncs no tinc més intervencions. Tampoc? Les donem per acabat el ple ordinari de novembre. Vale, moltes gràcies a tothom per la presència. Ah, sí. Jo tinc ganes, sí, Sara, tu que tinc ganes. Voleu dir alguna cosa? No, ha de ser nuestro actor para preguntar. Como los estaba reando, pues sí. Sí. Bueno, de fet, el ple s'ha quedat aquí, eh? Sí, digue'm. Sí. No crec. Per què la majoria de Sant Antoni a casa teva, a casa meva, a tot arreu. Hi ha un turisme d'escombraries. Sí, sí, no, som conscients. I no només de Sant Antoni, de Palau Tordera també. Però quan no tinguis contenidors no podran retirar-ho. Claro. I ho hauran de fer des de Sant Antoni. Jo avui, si no féssim votar, no votaria per la porta. El que puguem. Diuen que quan passes a porta a porta o a contenidors intel·ligents es redueix un 20%, està estudiat a tots els llocs. Un 20% és la que ve de fora, que no és de gent de Sant Pere, bueno, del municipi, a tirar-ho. Sí. I aquí em sembla que som a l'últim mohicano, ens diu, no? Sí. Tot l'altre ja està... Villalba? No sé. Villalba i Vallgordina crec que també, eh? Vallgordina, oi que també? Em sembla que... No, perquè hi ha una... Alguna cosa més? Alguna pregunta? Alguna observació? Parlant d'això mateix, jo... Jo parlava que... dels contenidors que es podria arreglar i estic posant unes càmeres no un banc dels contenidors. Sí. Vaig parlar amb la senyora Calmés abans i em va dir que això era un delicte. I ara estic veient que aquí et diuen que heu agafat uns que piguen botllons a la gent de... Però en un espai privat, no públic. Claro. No, en un espai privat, eh? Clar, no és el mateix. Hi ha municipis que han ficat càmeres a les zones dels contenidors, però sempre s'ha de demanar permís al Ministeri. És un cost, ho hem mirat, jo també això ho he estudiat, perquè la veritat és que em donen ganes de posar càmeres en certs punts negres del municipi, però bueno, té sobrecost d'afegir, posar tantes càmeres i primer que han de donar permís des del govern. Des de quan és un delicte girar un cop? Tu no pots tenir una càmera
per exemple, a casa meva, si tinc una càmera que està gravant al carrer, és un delicte. No es poden tenir càmeres que estiguin gravant via pública. Aquest any hem tirat molt de la col·laboració de veïns, eh? Sí, sí. Els veïns, quan ho veuen, ens avisaven. Sí, sí, sí. Passaven el número de sí. La matrícula. Sí, sí. La veritat és que gràcies a molts veïns s'ha millorat moltíssim en aquest aspecte, eh? Això sí que és veritat. No entren en, aquests veïns, per exemple, que faig menció, no entren en conflicte, eh? Ens envien un WhatsApp, ens ho diuen i nosaltres posem remei. Mai. No. Fent una foto a la matrícula, ens la passen, ningú l'ha de veure, ningú ha de saber qui ha estat, que jo no vull que ningú faci de policia, a veure si m'enteneu. Però que dic que gràcies a la col·laboració veïnal s'ha pogut millorar en aquest aspecte. Molt bé. Doncs... Hi ha una pregunta més? Fa rato, jo. Ja fa estona, sí. Donem per acabat el ple. Ja és la tercera vegada que l'acabo.